Bon dia, senyores i senyors, i benvinguts un dia més ací al magazín Prop de Tu de Grup Televisió. Estem molt contents que hagin triat este canal per informar-se, per saber el que està passant en la província de València. Ja saben que tenim entrevistes molt interessants, reportatges i molt més. Com sempre, saben que normalment ens acompanya la nostra companya Mònica López, que no està ara a primera hora, però vindrà després i es portarà també notícies d'actualitat. També, si volen tindre més informació d'ací, de el que està passant en la província de València, sols han de teclejar a internet i posar Grup Televisió i ahir mateix podran veure totes les xarxes socials d'aquest canal de la província de València i també en el periòdic valencià.com. Ja saben que ens encanta molt celebrar els dies internacionals de, i avui particularment em fa molta il·lusió presentar-los el Dia Internacional del Teatre. Ja saben, el teatre és una de les expressions artístiques més antigues de la humanitat i és un moviment cultural que té una transcendència global més enllà del nostre entorn. Podem veure obres de teatre que puguen ser representades en diferents parts del món. A més, el teatre gestual ens permet veure obres de distints països creats en altres cultures i poder veure-les perfectament ací a la província de València. Hi ha, a més, cada vegada més interessants certàmens de teatre que podem acostar-nos a veure'ls. Això recomana moltíssim anar a veure teatre i no només això, sinó que també puguem anar a gaudir del teatre, perquè el teatre és un espill, és un reflexe de la nostra forma de ser, de la nostra societat. A través de teatre se vinculen moltes accions i que denoten emocions i sentiments que moltes vegades es colpegen. També vull animar aquells que, o aquelles xiques, xics, que estigueu a casa, diferents persones, diferents edats, poden acostar-se a fer un curs de teatre. La raó bàsica seria que al fer un curs de teatre permet millorar com a persona, com tindre una millor autoestima, te permet també el teatre construir un personatge distint del que eres quan t'alces pels matins, això també és una cosa molt interessant, però és que a més el teatre te permet millorar el llenguatge verbal, te permet una millor comunicació corporal, conèixer-te també internament, o sigui, millorar el llenguatge intern de cadascú i a més potenciar la creativitat. Així que tots aquells que ho esteu pensant a casa, no sé si fer un curs de teatre, vos anime a que el pugueu fer i gaudir. Segurament aconseguireu un bon grup de gent que té les mateixes inquietuds que tots vosaltres. I si anem ara a les efemèrides, ja saben que les efemèrides també ens encanten, és així, avui és 27 de març, i què va passar un dia com avui, val? que ens ressona, que ens agrada molt saber l'origen i la gènesi de les coses que ens envolten. Un dia com avui, Guglielmo Marconi, segurament molts ja el coneixen, inventor de la ràdio, aconseguís també la primera connexió telegràfica sense fils entre França i Anglaterra. Ocorreix un dia com avui de 1889 i es va produir un canvi important, evidentment, en la comunicació humana. Hi ha un abans i un després quan se produeix aquest gran invent del senyor Marconi, que va permetre que llocs de llarga distància pogueren tindre una connexió immediata i una informació total. Per exemple, entre València i Roma, immediatament se podien transmetre una informació específica. Això va ser un pas endavant increïble i a més va produir el naixement del que podia considerar-se una nova era. També un 27 de març de 1977, aquesta efemèride també la recordaran sobretot les més majors, i és que es va produir un accident d'aviació en Tenerife. No sé si saben o si recorden els més majors
que xocaren dos avions 747, Boeing 747, xocaren en l'aire i van morir 583 persones. Estem parlant de l'accident d'aviació més important de la història. També un dia com avui, de 1987, el grup de rock U2, meravellós grup de rock U2, ja conegudíssim per tot el món, en moltes ganes de que vinguin a València, encara no, des de fa molts anys, des dels anys 80, no venen així, però bueno, sí que es contem que un 27 de març del 1987 van tocar per primera vegada en el terrat d'una tenda de licors a Los Angeles, van tocar i van presentar una màgica cançó que ens encantaria que fos la cançó de Whitney Houston 27, que és Where the Streets Have No Name, una obra d'art meravellosa, per si tenen oportunitat d'escoltar-la, per aquells que encara no han agafat paper i boli, repetisc, Where the Streets Have No Name, val? Una cançó que segurament té un dels inicis més increïbles de música pop rock de la història, molt recomanable per al dia avui i, per suposat, una cançó magistral del millor disc per a mi de U2 és de Joshua Tree. Què va passar també? I qui va néixer un 27 de març? Va néixer l'actor Carlos Areces, segurament alguns ja coneixeran, que és un meravellós actor, també és un dibuixant extraordinari espanyol, conegut sobretot en obres, sèries com per exemple Museu Coconut o La Hora Chanante, que és una sèrie molt més antiga. Però van ser dues sèries que van arrasar en l'audiència i presenten un humor molt personal, molt el que se diu avui en dia humor d'Albacete, vale? Per exemple, en Raúl Cimas, hi ha altres persones d'ahir, altres actors de la zona d'Albacete, van crear un humor peculiar que es va transmetre en aquestes sèries que m'he esmentat abans. Després, este senyor, Carlos Areces, va arribar a treballar, per exemple, amb Àlex de la Iglesia, en Balada triste de trompeta, una obra hiperviolenta i al mateix temps molt espectacular, saps? Molt recomanable també que puguen acostar-se a veure aquesta obra d'Àlex de la Iglesia. I després va crear el senyor Carlos Areces un duo fantàstic, meravellós, molt recomanable, que es diu Ojete Calor, que és molt divertit i esperem que puguen gaudir algun d'aquests concerts si volen acostar-se. Són obres surrealistes i divertidíssimes, molt el que diuen ells, muy de locas, val? Molt interessant. També un dia com avui, de 1970, naix la gran cantant Mariah Carey. Segurament la recorden molts perquè sempre en Nadal trauen la típica cançó de Mariah Carey i la posen per tot arreu, ja sabem de quina cançó estic parlant. I també un dia com avui, per cert, felicitats al senyor Quentin Tarantino, un dels millors cineastes de la història, avui complix 60 anys i què podem dir, ha deixat obres mestres com Reservoir Dogs, Pulp Fiction, Malditos Bastardos, Érase una vez en Hollywood, l'última obra mestra del senyor Tarantino, molt recomanable també. I bueno, diuen que ja només li queda una pel·lícula per dirigir, així que estarem expectants a veure qui ens du el senyor Tarantino, que és, té un símil molt semblant a avui en dia, en una societat en què es reprodueix molt de cinema en els dispositius digitals. És molt interessant que un home com el senyor Tarantino aconseguisca que milers de fans s'acosten encara a la gran pantalla, paguen un tiquet de cinema i tinguin aquesta experiència social comuna davant d'una pantalla gran. Sinó que felicitar el senyor Tarantino i per molts anys. I com hem dit, hem canviat el format, després vindrà la nostra companya Mònica López a contar-nos les notícies d'actualitat, però anem a deixar-los abans amb uns reportatges molt interessants i ja saben que així a Grup Televisió interessa molt saber la idiosincràsia dels municipis valencians i com no, anem a acostar a Turís, i és que en Turís se presenten i s'han presentat, evidentment, és un reportatge de tot el que ha passat allí en les festes relacionades amb les albaes. Segurament molts de vosaltres ja ho saben, però les albaes és un cant exclusivament valencià en el qual s'acompanya amb instruments com la dolçaina
i el tabalet, i es té una gran consideració i és de gran importància la capacitat virtuosa del cantant. Així que anem a veure aquest especial reportatge de les albaes de Torís. Les falles, fins ara, s'estan visquent en tot el que són els preparatius, tindre-ho tot preparat per a gaudir realment de les falles. Els fallers i falleres pues, han estat involucrats en tot el que han sigut muntatge de carpes, estan preparats per a que el monument estigui acabat. A nivell d'Ajuntament pues, s'ha disposat tot per a que la gent que vinga a visitar-nos o la gent del poble que pugui gaudir de les falles dins del nucli urbà pues, a peu. S'han habilitat aparcaments a les afores del poble de tal manera que la gent deixi el vehicle allí i pugui transitar pues, a peu i en tranquil·litat per a veure i per a viure les falles del poble. Canta la guapa de Azara y canta la guapa de Azara. Mucho es al padre.
Avui és la nit de les albades, la nit de la planta. Realment és la nit on comença ja tota la festa fallera del nostre poble, de Turís. I res, anem a tots els casals i els canten els representants, les falleres majors i els presidents, es canten en l'estil valencià, qualitats i coses boniques o alguna cosa peculiar de cada representant. Fontanella. És Cayetana està molt clar. Una xiqueta molt inquieta en molta persona. Quina meravella, que hem de veure un reportatge interessantíssim, les albades de Turís, la tradició nostra i que hem de recuperar encara en molts més llocs. Clar que sí, i ara serenem a un altre reportatge també interessant al voltant de l'Ajuntament de València i que tenen com a protagonistes a Sergi Campillo, vicealcalde, i Borja San Juan, regidor d'Hisenda. Els edificis que envolten la parcel·la tenen entre 7 i 8 altures, la qual cosa deixa la parcel·la una miqueta tancada amb una única obertura d'importància al carrer Illes Canàries, al nord-est. Aquesta apertura permetrà el flux dels vents tèrmics dominants de la costa i es proposa aprofitar-la per a definir un passeig ondulant i d'albratge en direcció nord-est-sud-oest que travessarà el jardí. També s'habilitarà, ja, com que està envoltada per edificis de 7 i 8 altures, òbviament en els mesos d'hivern pues, taparan un poc el sol, sobretot el jardí, i s'habilitarà per tant un espai destinat a les persones de més edat en la part nord de l'espai, al costat de carrer Illes Canàries, en el qual s'instal·laran aparells biosaludables. Sabeu que tenim una política també de ciutat amigable de les persones majors. Tenim un servei de persones majors, tots els centres municipals d'activitats de persones majors, però les zones enjardinades són una de les zones principals de disfrute de les persones majors i des de fa alguns anys estem introduint elements biosaludables per a que puguem fer exercici a l'aire lliure i tindre un envelliment actiu. No? A més, l'actuació contempla una àmplia zona de jocs infantils allunyada del carrer Illes Canàries, perquè és on més n'hi ha trànsit, perquè també som una ciutat amigable de xiquets i xiquetes, òbviament, i també tindrem una tercera zona destinada a exercici físic més per a persones adultes i joves de calistènia, i per tant pues, tenim un jardí
com volem, com ho fem en els últims anys, on s'integren totes les edats. Una part infantil, una part per a persones majors, una part de descans per a persones adultes que vulguin descansar i també una part fins i tot de calistènia, per a, sobretot per a que gent jove pugui fer també exercici físic en la zona verda. Hoy hemos dado cuenta del ahorro neto y el porcentaje legal de deuda del ejercicio 2023 del Ayuntamiento de Valencia. El ahorro neto de la corporación es hoy positivo y tenemos un ahorro neto de un importe de 141.575.000 euros y el volumen de deuda que presenta el Ayuntamiento de Valencia, reconocido por este informe, es de 232,3 millones de euros. Eso quiere decir que el porcentaje de deuda que tiene ahora la corporación es del 23,94%, que llegaría hasta el 33,12 si no se dedujeran las amortizaciones previstas inicialmente para el año 23, es decir, vamos a reducir del 33 al 23,94 a lo largo de este año, y si tuviéramos en cuenta el supuesto de las deudas avaladas, al 28,07, deudas pues, de otros organismos del Ayuntamiento. Pero la deuda, el volumen de deuda legal del Ayuntamiento es, por tanto, ese 23,94%, lo que nos permite ya pues, cerrar balance, como este es último ejercicio de mandato, de la evolución del ahorro neto y la deuda municipal en estos 8 años. El ahorro neto en 2015 era de 93 millones, por lo tanto, en 8 años el ahorro neto del Ayuntamiento de Valencia se ha incrementado en casi un 52%, y el porcentaje de deuda en 2015 era del 93,83% del presupuesto, por lo cual se ha reducido casi un 75%. Es decir, este ayuntamiento tiene un 52% más de ahorro y un 75% menos de deuda, que creo que son cifras muy positivas y que hablan muy bien de la gestión de los recursos públicos que ha llevado a cabo este Gobierno. Además, y hablando de la gestión de esos recursos y por qué esa gestión de esos recursos pues está redundando, ¿no?, en que podamos tener un mayor volumen de servicios públicos y un mayor volumen de inversiones, hoy hacemos dos modificaciones de crédito por un importe total de más de 80 millones de euros que pasamos a incorporar al presupuesto. Con estos 80 millones de euros que pasamos a incorporar al presupuesto, en diversos conceptos, luego si son similares a lo que aprobamos en el destino del remanente hace 2 semanas y que contamos aquí en rueda de prensa, pero si alguien tiene luego algún tipo de pregunta, se la contesto sobre qué incluyen esos 80 millones, pero por no hacerlo muy largo, porque al final son muchas cifras, hemos alcanzado ya un presupuesto total del Ayuntamiento de Valencia de 1.298,9 millones de euros, prácticamente 1.300 millones de euros, que es un presupuesto histórico en este ayuntamiento, y en concreto un volumen de inversiones, de operaciones de capital de 333 millones de euros, que es uno de los momentos donde este ayuntamiento más va a invertir en toda su historia. Por tanto, no solamente tenemos la mejor cifra de ahorro neto, un 52% superior a la que nos encontramos, no solamente tenemos la mejor deuda, el volumen de deuda, un 74% menos de lo que encontramos, sino que además vamos a tener el mayor presupuesto de inversiones con 333 millones de euros que en el año 2023 se van a invertir en la ciudad de Valencia. Y en ese intento, ¿no?, de que las cosas funcionen económicamente de la mejor manera en la ciudad, va el Ayuntamiento a colaborar para que se produzca un evento importante en materia de innovación económica, que es el evento de la conferencia de The Next Web Valencia para el 2023. The Next Web es el evento tecnológico asociado al Financial Times, que, como sabéis y os hemos contado en alguna ocasión, ha elegido Valencia para realizar su conferencia en el sur de Europa. Va a ser un evento que se va a producir en la Marina, el 30 al 31 de marzo, y que va a contar con más de 2.000 asistentes, más de 300 startups, 50 expositores, 100 oradores internacionales, 75 fondos de inversión y más de 3.000 reuniones de trabajo ya agendadas para poder generar pues, sinergias, nuevas oportunidades de inversión y nuevas oportunidades económicas para la ciudad de Valencia. Este evento viene a la ciudad de Valencia no solamente, evidentemente, porque el ayuntamiento haya trabajado para que venga, sino porque reconoce que esta ciudad es la ciudad que tiene más startups per cápita de toda España, es la ciudad de toda España donde la inversión tecnológica está creciendo a mayor ritmo, y es la ciudad que presenta sus mejores datos de empleo en los últimos 17 años. Y es una frase que repito mucho y no me canso de repetir, esta ciudad es la que más empleo está creando, mientras la ciudad de Madrid el año pasado destruyó empleo. Por tanto,
Creo que es un gran momento económico para el Ayuntamiento de Valencia, es un gran momento económico para la ciudad de Valencia y, además, es un buen momento para que todas estas situaciones pues, se vean también en cómo está cambiando la ciudad. Por eso aprobamos otro punto, que es la información pública del Programa de Actuación Integrada para el Desarrollo de la Unidad de Ejecución del Plan de Reforma Interior Padre Domènech. Esto está situado en el barrio de Campanar, afecta a 12.000 metros cuadrados que se van a reordenar, con una ordenación propuesta que nos va a permitir no solamente dar solución a un vacío urbano y arreglar una zona que está en la avenida Pío XII, en plena entrada de Valencia, y que, como todas las personas que hayan pasado en algún momento por allí, que imagino que serán todas las personas que nos están escuchando, saben que era una zona que no estaba pues, a la altura de lo que tenía que ser una entrada de la ciudad de Valencia y tampoco era una zona de cierta degradación para el barrio. Pues además esta nueva reordenación, que nos va a permitir sumar nuevas viviendas a la ciudad de Valencia, va a generar dos zonas verdes que suman entre las dos casi 3.000 metros cuadrados que van a ganar los vecinos y vecinas de Campanar, que además pues, van a ver dignificada su zona. Así que yo creo que, también por lo que estaba comentando antes mi compañero, con la adjudicación del jardín, yo creo que en palabras de González Pons nos está quedando una aldea preciosa. Vale, pues obriríem el torn de preguntes. En primer lloc, així en la sala de premsa, hi ha alguna pregunta? I continuem així en directe, ja sabem, així en prou de tu, a Grup Televisió. Moltíssimes gràcies per estar ahí veient-nos i anem a veure què ens conta el nostre company Esteban Sancanuto. Molt bon dia, companys Mònica i Rafa. Encetem una nova setmana i nosaltres ho fem així a València. Ja sabeu que la nostra audiència també ens pot seguir a través de València Televisió, la televisió de la ciutat de València. I nosaltres comencem, com deia, una setmana i ho fem així a la Casa Consistorial, al Cap i Casal. I és que s'han aprovat, s'han presentat aquest pla d'inversions per als pobles de València. Avui, estos llocs emblemàtics i imprescindibles per a la ciutat també estan d'enhorabona, perquè és que en concret més de 15 pobles de València es van a veure beneficiats amb un total de 2 milions d'euros per a aquestes millores, unes millores que van a, el que van a fer és millorar directament la qualitat de vida dels veïns i les veïnes. Pobles com el Perellonet, el Palmar, també Massarrojos, cases de Bárcenas van a veure com les seues infraestructures, també les seues places, van a veure-se millorades. Uns objectius, també un pla que el que busca, que el que es busca des d'ací, des del Cap i Casal, també, com deien, és millorar la qualitat de vida dels veïns i les veïnes. En total són 21 actuacions en aquests 15 pobles de València. Projectes de millora com, per exemple, la consolidació de la coberta del Patronat Municipal de Benifarràs. També unes millores en el que és la façana de les antigues escoles del Palmar, unes escoles que actualment serveixen, el que fan en aquests moments és que diferents entitats culturals les utilitzen per a poder portar a terme les seues activitats, com per exemple les escoles del Palmar serveixen en aquests moments per albergar la seu de la banda d'allí, de la banda del Palmar. També, com vos dic, aquestes propostes estan orientades a rehabilitar fermes, també pacificar el trànsit, així com millorar la accessibilitat i dotar de més zones ajardinades a aquests pobles. Com vos dic, són un total de 21 projectes, 21 actuacions, de les quals 11 van a començar en el mes d'abril. 7 estan en plena fase d'adjudicació i altres 3 ja han sigut executades. I també avui al Cap i Casal, així en concret a l'Ajuntament de València, es va a portar a terme altra roda de premsa sobre assumptes d'urbanisme. En aquest cas ja sabeu que la regidora de d'aquests assumptes és la vicealcaldessa Sandra Gómez i ens va a explicar de seguida quins són aquests assumptes que van a afectar a la ciutadania i sobretot a aquesta àrea. Com us deia, la vicealcaldessa
alcaldesa y regidora de Desenvolupamiento Urbano, Sandra Gómez, va a ser la que ens informe de estas actuaciones que afecten al urbanismo a nivel urbanístico, así al Cap i Casal, a la ciudad de Valencia. Y nosotros, companys, anem a continuar así para oferir-vos la información que més interessa a la nostra audiència, la informació propera de proximitat, que, com vos dic, és molt important per al nostre dia a dia i que ens afecta directament. I, companys, nosaltres continuem així, al balcó consistorial, però no anem a començar ninguna mascletà, ja varem deixar pas a les mascletàes. Recordeu que varem estar així, també és una bona forma de recordar-ho, varem estar així els dies de Falles de l'U fins al Dènau, varem estar donant-ho tot al peu del canó, així, però no, avui no anem a estar en directe. Això sí, nosaltres sí que estem en directe a través del prop de tu, com vos dic, per a apropar-vos totes les notícies d'actualitat, de proximitat i que més vos importen. De moment, jo em vaig a quedar per així, jo i la meva companya ens anem, la meva companya i jo, millor dit, ens anem a quedar per així, per a, com vos dic, apropar-vos tota la informació del Cap i Casal. De moment, m'acomiade i quan l'actualitat mane, vos donaré pas per a poder entrar en directe, companys. Moltes gràcies, Esteban. Ja te vegem ahir prenent el solet en la balconada de l'Ajuntament de València. Quina meravella que avui en dia la gent puga tindre accés al balcó de l'Ajuntament i poder gaudir de les meravelloses vistes. Aquesta plaça fantàstica que representa a tots, clar que sí. I continuem així en directe, ja saben, el magazín Pro de Tu. I anarem a un tema també que ens interessa moltíssim i té que veure amb el maquillatge artístic. Sí, com han sentit, el maquillatge artístic consisteix precisament en una modificació del rostre i del cos amb una temàtica molt especial, com pot ser una representació d'un personatge, d'un animal, d'una cosa, i l'utilització de formes, de volums i de colors per a modificar precisament a un actor o una actriu que estigui apareguent, per exemple, a un espectacle de teatre, com avui, que és el Dia Mundial del Teatre, ahir enllacem. I per això tenim una professional del maquillatge artístic que es va il·luminar sobre este món tan apassionat. Ella és Rosalén. Què tal? Bienvenida. ¿Cómo estás? Buenos días. Qué maravilla tenerte aquí. Yo te conozco profesionalmente porque hemos trabajado juntos, pero la gente desde casa no. ¿Y de dónde te viene esa pasión del maquillaje artístico, Rosalén? Pues yo la verdad es que empecé ya a dibujar desde pequeñita, o sea, desde que tengo memoria. Sí. Y fue ya de más mayor cuando me di cuenta, sobre 15, 16 años, me di cuenta de que realmente lo que me apasionaba era el arte. Sí. Entonces yo quería hacer bellas artes, pero me encaminé más por el tema del maquillaje, porque realmente el cuerpo es un lienzo. O sea, en vez de coger un lienzo en blanco, coges el cuerpo, coges la piel y sería exactamente lo mismo. Entonces tú plasmas el arte en la piel de las personas. Qué maravilla eso que dices, es una frase preciosa, el cuerpo es un lienzo. Es muy bonita esa frase. Sabemos también que realmente el maquillaje artístico no es algo actual, o sea, es algo que tiene una trascendencia milenaria y que viene, por ejemplo, de la cultura, estamos hablando de hace 5 y 6 mil años, o sea, estamos hablando de pueblos antiquísimos que ya usaban el maquillaje artístico para representaciones teatrales, por ejemplo. Sí, sobre todo lo que son los pueblos indígenas, que actualmente también hay pueblos que no se conocen muy poco, y ellos lo siguen haciendo por cultura y por tradición. También se podría considerar el maquillaje en Egipto, en el Antiguo Egipto, también era bastante artístico. Claro, se utilizaban sobre todo ceniza, tierra, era todo natural, totalmente natural. Lo cogían todo de la tierra. Ajá. Y después llega a los años 60, a los años 70, un cambio, sobre todo la aparición del tema audiovisual, ¿no?, que cobra mucho protagonismo, y hay una transformación increíble con el tema del maquillaje artístico. Claro, ya comienza como un cambio radical, sobre todo por el tema del cine, la tele, el cine, el teatro, es como el boom del maquillaje artístico. Sí. Y se tiene que ver también, pues, lo que son series, todo lo que es el mundo audiovisual.
da mucha importancia a lo que es el maquillaje. Ajá. Tú como profesional, claro, yo veo tus trabajos y digo, ¿cuántas horas hay ahí para trabajar, ¿no? Una transformación, en este caso, estabas comentando antes fuera de cámara, por ejemplo, personajes como obras de teatro reconocidas como El Rey León, donde, por ejemplo, un actor tiene que transformarse en león, ¿no? Nunca mejor dicho, o sea, el título del personaje, ¿no? El Rey León, ¿no? O sea, ¿cuánto trabajo hay ahí? Pues detrás de los escenarios, la verdad es que la gente no tiene ni idea de las horas, del trabajo, uh-huh. De todo el arte, lo artístico que hay. El mismo actor se tiene que meter en cuerpo y alma. Hablamos, por ejemplo, de lo que es la morfopsicología, sí. Que el mismo actor se tiene que representar a un animal, tiene que ser el animal, uh-huh. O sea, tiene que sentirlo. Claro, pues estamos hablando de que es un tema interesante porque muchas veces hablamos, sobre todo aquí, cuando aludimos a lo que es la salud mental, ¿no? Siempre estamos hablando con expertos, con psicólogos, psiquiatras, que dicen que tiene que haber una transformación interna para producir un cambio externo también, ¿no? La forma de las actitudes, la forma de relacionarnos como seres humanos, ¿no? Pero también estamos hablando de que, en este caso, a través del maquillaje artístico, te permite, desde el exterior, desde una fachada exterior, transformarte en un personaje totalmente distinto. O sea, es al revés, ¿no?, en este caso. Claro, o sea, a ver, sí que tiene que ver un poquito, claro, lo que tú dices de lo que es la salud mental, la psicología, según los rasgos que tú le pongas a esa persona, a ese personaje, sí. Lo tiene que interpretar. Ajá. Si, por ejemplo, se dice mucho en las películas, el personaje malo suele tener como los rasgos más afilados, ah, sí. Las cejas más pobladas, la mirada más profunda, eso hace mucho también al personaje. Claro, es verdad, ¿no? Por ejemplo, el caso que has dicho del Rey León, donde el personaje, digamos, entre comillas, Disney utiliza muy bien los personajes de buenos y malos, ¿no? Mm. Aunque realmente somos grises todos un poco, ¿no? Sí. Pero bueno, en este caso, el bueno, ¿no?, que tiene mucha luz, ¿no?, el personaje, y el malo es como muy oscuro, ¿no? Es curioso, ¿no?, la sensación de que, ¿por qué los personajes malvados tienen ese perfil afilado, desde tu punto de vista? Pues es sobre todo lo que te he comentado de lo que es la psicología de cada personaje. Uh-huh. Cada forma facial o cada aspecto que tú le pongas a ese personaje tiene que ver con una actitud o con una aptitud. Ajá. Porque lo que tú has dicho de un personaje que es bueno, que tiene luz, lo suelen hacer, por ejemplo, Blancanieves, es sí. El mejor ejemplo que hay. Sí. Tiene la carita así más redondita, los rasgos como más redondos, la piel más blanca, la tez más rosadita. Sí, sí, entonces sí, tiene sí. Que ver mucho según, es según verdad, la actitud, sí. La actitud. Sí, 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 la actitud. Me acabo de acordar ahora de los que somos aficionados a las películas del oeste, seguramente algunos en casa, siempre que sale un enterrador, ¿no?, que va con el carro, siempre sí. Va, el enterrador siempre tiene la cara muy alargada. ¿No? Muy chupado de cara, ¿no? Es como una imagen icónica, ¿no? O sea, tenemos imágenes icónicas muchas veces, ¿no? ¿Cuáles son a ti tus referentes icónicos de maquillaje artístico? Aquellos en los que tú dices, wow, con estas personas alucino con su trabajo. Pues a ver, yo empecé siguiendo sobre todo a Aaron Blanco. Ajá. Que es un maquillador de Elche, o sea, tiene la academia en Elche. Y me encantaba porque hacía como unos maquillajes artísticos, pero juntaba como lo social con lo artístico. Ajá. Entonces, al principio era como un referente, sí. Pero luego empecé a indagar un poquito más a raíz de las redes sociales. Está también Mariana Zambrano, es una chica que es venezolana, sí. Que es lo mismo, hace social, pero lo hace todo como muy artístico. Uh-huh. Interesante. Entonces, yo voy cogiendo un poquito referencias de aquí y de allá. Claro. Cuando tú, evidentemente, tienes un trabajo previo antes de ponerte en marcha, por ejemplo, con un actor, con una actriz, tú ese trabajo previo se modifica cuando lo ves por primera vez, porque tú puedes tener una idea clara de, por ejemplo, cómo es su perfil corpóreo, ¿no? Cómo,
incluso cuáles son sus movimientos gestuales. ¿Notas que hay una transformación en el momento que ves a la persona? O sea, a través, por ejemplo, si tiene la cara más afilada, más redondita, o te adaptas con tu trabajo previo directamente y haces lo que es lo que tú ya tenías marcado. Pues es según un poquito, según sus facciones y según lo que vaya a interpretar. Uh-huh. Existen las correcciones faciales que se pueden modificar un poquito. Incluso, claro, lo que es el trabajo previo, puedes tener un trabajo principal y luego conforme vas poniéndolo en marcha lo puedes ir modificando. Puedes decir, vale, pues le tengo que profundizar la mirada o le tengo que poner un poquito más de luz, más de brillo. Entonces eso se va modificando un poquito según se va trabajando. Y después aludías también al hecho del body painting, ¿no? Que es body painting, que es el cuerpo pintado, ¿no? Que está muy en boga también, ¿no? Aludías que sería una especificidad de lo que sería el maquillaje artístico, ¿o no tiene nada que ver? A ver, tiene que ver, pero el maquillaje artístico es un mundo muy grande. Claro, la gente ahora mismo está acostumbrada a ver lo que es el body painting por redes sociales, porque ahora pues está más en vigor, pero es sobre todo maquillaje de teatro, maquillaje de cine, maquillaje de espectáculo, incluso los moros y cristianos, sí, que son tan famosos aquí en la Comunidad Valenciana, eso también es maquillaje artístico. Claro, es maquillaje artístico, lo que pasa es que asumimos ya que los moros y cristianos ya van vestidos de una forma determinada, con un maquillaje determinado, y ¿en qué posición nos encontramos ahora? Quiero decir, cada vez el maquillaje artístico está más aceptado socialmente, porque ya no solo no se usa para espectáculos de teatro, ya meto la idea de que hoy es el Día Mundial del Teatro, pero, por ejemplo, sí que hay personajes que lo usan de forma natural, por ejemplo, para salir a bailar un sábado por la noche. Si directamente pues, ya utilizan un maquillaje, ¿está más aceptado socialmente? Yo creo que cada vez está más aceptado, sobre todo estamos también en una época en la que la gente ya no ve tan mal o tan, ¿cómo decirte?, que no lo critican ya tanto. Antes había, según la época, había como un maquillaje en concreto que llevaba todo el mundo. Ahora lo llevan lo que quieren, o sea, llevan lo que quieren cuando quieren. Igual se hacen un párpado en azul para irse a trabajar, simplemente, sí, porque la gente cada vez se siente más cómoda y se siente más ellos mismos. Ajá. Según cómo se maquillen o incluso sin maquillaje. El sábado que salí a bailar, me gusta mucho salir a bailar, un gran bailarín, salimos a bailar con los amigos y me encontré con dos chicas que llevaban los ojos totalmente negros, incluso por aquí también, y me pareció, digo, esto es de una película, de Mad Max, una película de personaje que se llama Furiosa, por si quieren teclar, Furiosa de Mad Max, que es un personaje que hace Charlize Theron en la película, y curiosamente ellas iban vestidas, iban maquilladas, vestida normal, pero iban maquilladas como el personaje de Furiosa, me pareció muy interesante. ¿Cómo se traspasa una película y llega a ser parte de la cotidianidad? Sí, es curioso cómo cogen maquillajes totalmente artísticos, totalmente de la tele, y lo hacen suyos. O sea, sí, se sienten a gusto, se sienten cómodos y lo hacen suyo. Entonces, eso es lo bonito del maquillaje y también de la época en la que vivimos. Ajá. Y de que todo esté cada vez más aceptado. Y Rosalén, tú como profesional, cuando te metes directamente a trabajar con un modelo, imaginemos que es un modelo, ahí le metes horas, ¿no? Realmente tú te abduces del exterior y estás solo en presente trabajando. Yo vivo sobre todo de la concentración. Soy una persona muy perfeccionista y me gusta que todo quede perfecto. Sí. No siempre se puede, pero entonces si a mí me piden un trabajo en concreto, claro, si es por ejemplo un modelo, ahí me dicen tienes tanto tiempo, entonces me tengo que concentrar al máximo en lo que tengo que hacer en el tiempo que me dan. Ajá. Entonces de ahí es lo del perfeccionismo, porque tengo que estar totalmente en lo que me están pidiendo. Claro, ahí no existe nadie más que tú y tu idea y representarla, ¿no? Porque aunque tú ya la hayas dibujado, no deja de estar en tu cabeza, ¿no? O sea, eso es un trabajo previo también y muy importante que tienes que hacer, ¿no?
Claro, siempre tiene que haber un trabajo previo, sobre todo de diseño, de saber cómo es el modelo y de saber cómo lo tengo que hacer. Ajá, qué interesante. ¿Cómo te podemos localizar? Por ejemplo, imaginamos que estamos en casa y digo, ay, pues mira, me gustaría hacer una fiesta en la cual pues todos los amigos fueran caracterizados, o llega una temática concreta, carnavales, evidentemente, Halloween, ¿no?, que son fechas clave, ¿no?, en el tema del maquillaje artístico. ¿Cómo puede contactar la gente contigo? Pues yo ahora mismo tengo, sobre todo, utilizo la cuenta de Instagram. Sí. También tengo página de Facebook. Ajá. Y tengo TikTok, y se llama rosalén.makeup. Vale. Hago sobre todo maquillaje artístico, aunque también puedo hacer maquillaje social. Muy bien, también puedes, por ejemplo, una celebración de una boda, por ejemplo, claro, pues también pues sería súper bonito ver una novia con, ¿no?, mezclando maquillaje normal, entre comillas, y artístico. Sería una preciosidad, ¿no? O sea, como... Sí, la verdad es que nunca me lo he planteado, pero quedaría muy bien. Crearías un antes y un después, ¿no? David, ¿cuál es tu trabajo próximo así que podamos hablar? ¿Tienes un proyecto cercano? Porque sé que estás trabajando muchísimo últimamente. ¿Tienes algo aquí que nos podamos acercar a ver tu idea o a través de algunas imágenes tu trabajo? Pues tengo muy en mente, sobre todo, el empezar a publicar en redes sociales para que la gente me vea. Y me gustaría hacer caracterización, sobre todo, ajá, o sea, la gente que le gusta la caracterización. Tengo en mente, sobre todo, hacer caracterización. Ajá, qué bien, pues estaremos ahí pendientes. ¿Qué les dirías a aquellas personas que les gustaría ser partícipes, en este caso, no sé, hacer algún cambio visual, ¿no? Y están así, y dirías, bueno, no sé si atreverme o no, porque claro, es un paso grande, ¿no? Las mujeres, por ejemplo, y los hombres también últimamente, estamos muy acostumbrados al maquillaje habitual, social, podríamos decir, pero, no sé, hay gente que dice, mira, bueno, me gustaría probar algo distinto, una transformación a través del exterior sobre mí mismo, ¿no? ¿Cómo les animarías para que se acercaran a ti a, ¿sabes?, a perder esa vergüenza, ¿no?, que todos sentimos a veces, ¿no?, delante de una transformación física? Pues sobre todo que vean el maquillaje como es, como es un arte. Ajá. Que lo vean no como algo que solo puede hacerse una mujer o que solo puede hacerse para teatro o para cine, que se lancen. Sí. Para que la gente le vea como un arte. Ajá. O sea, a la misma persona se le puede ver como arte. Sí, es muy buen final para esta maravillosa entrevista, Rosalén, maquilladora profesional. Ya saben, pueden contactar con ella en rosalén.makeup, ¿verdad? Sí. Un placer tenerte aquí, iluminarnos con todo este mundo tan apasionante como es el maquillaje artístico. Te deseamos, Rosalén, lo mejor. Muchas gracias. Un placer. Y ara seran, ja saben que estem en directe, així a Grup Televisió, i serem a uns consells publicitaris i tornem de seguida. El teu taller de confiança a Alsira és Taller Sautal. Si vols adquirir un vehicle amb totes les garanties, Taller Sautal disposa de compravenda de turismes i camions per a tot tipus d'usuari. Taller Sautal compta amb un equip de professionals i tots els serveis que necessita el teu vehicle. Taller Sautal, la teua tranquil·litat és la nostra prioritat. Muebles Blay, te ofrecemos más de 2.000 metros cuadrados de exposición, dedicados a todos los estilos de muebles y complementos, con excelentes calidades para satisfacer las necesidades de los clientes más exigentes. Muebles Blay, más de 30 años creando hogar. Consumeix productes de proximitat. Compra al comerç local.
a la Comunitat Valenciana podem disfrutar de 200 quilòmetres de vies verdes perfectament preparades per a la pràctica segura del cicloturisme amb amics o amb la família. Es tracta de recorreguts condicionats que aprofiten les antigues línies de ferrocarril per endinsar-se en paratges naturals d'una bellesa insòlita i sorprenent en qualsevol època de l'any. Anar en bicicleta per qualsevol de les vies verdes de la comunitat és practicar un turisme sostenible i actiu a l'abast de tot el món. És disfrutar de la brisa marina i del silenci, de l'aire pur i de la contemplació de la nostra fauna i la nostra flora més autòctona. És travessar parcs naturals sense deixar cap petjada. A més, el poc desnivell que presenten les fan accessibles a qualsevol persona i moltes també estan preparades per a recórrer-les en cadira de rodes. En definitiva, recórrer les vies verdes és una oportunitat extraordinària per a conèixer els nostres paratges, els nostres pobles, la nostra gent, la nostra cultura, el nostre patrimoni i la nostra gastronomia d'una manera sana i saludable. A què esperes per a pujar-te a la bici? Torna un dels programes més veterans de la cadena. Torna un espai on la paraula festa és sinònim de protagonista. Torna Festes i Tradicions. Molt prompte, així, a Grup Televisió. Els esperem. Al Mosset som mestres artesans del menjar casolà. Elaborem els nostres productes respectant la qualitat gastronòmica. Fem qualsevol tipus d'encàrrec per a grups i particulars. Aprofita les ofertes diàries per emportar-te les racions d'ensalada, arròs, pasta o carn per 3,40. Ens podràs trobar a Xàtiva, Alzira, Gandia i Carcaixent o a la pàgina www.elmosset.es. Poda y limpieza de palmeras y jardinería. Ismael Martínez Puig. Nos adaptamos a cada tipo de cliente. Recursos a la disposición de un buen trabajo, con seguridad de actuación. Realizamos estudios completos de adecuación y diseño de jardines. Le damos forma a las ideas del cliente con el asesoramiento de nuestra empresa. Visita nuestra web, nos encontrarás en la Alcudia. Mobles Blai. Disposem de 2.000 metres quadrats d'exposició, dedicats a tots els estils de mobles i complements, amb excel·lents qualitats per satisfer les necessitats dels clients més exigents. Mobles Blai. Més de 30 anys creant llar. Grup Televisió està present en multitud de plataformes. A Twitter et pots informar de les notícies més recents. Twitter, Grup Televisió. Seguis-nos. I continuem així en directe, ja saben, a Grup Televisió. Si volen més informació, tan sols han d'entrar a les xarxes socials posant Grup Televisió o al periodicvalencià.com i ahí tenen tota la informació d'actualitat de la província de València. Se n'anem ara a València, a l'Ajuntament de València. Hi ha un interessantíssim pla d'inversions. Endavant, Esteban. Continua el pla d'inversions als pobles de València. Més de 21 pobles estan adherits a este projecte de millora i estem amb la regidora de pobles de València, Lucía Beamut. Lucía, com deia, són unes propostes de millora per a, ens imaginem, millorar la qualitat de vida dels veïns i veïnes. Sí, efectivament, continuem amb aquesta línia d'actuació, que és la de ficar els pobles de València al centre, no? Al centre de les nostres polítiques. I això ho hem fet des del minut zero, no? Recordem diferents obres que hem anat encetat. En este cas, en este pla d'inversions, estem parlant de 2 milions d'euros, 21 obres que se van a realitzar en els diferents pobles de la nostra ciutat, de nord a sud, a l'oest, des del Perellonet fins a Massarrotxos o les cases de Bárcena, i d'alguna manera pues, el que estem fent és actuar en dues línies sobretot. No? La primera és la d'actuar en els diferents edificis que tenim municipals per a poder rehabilitar-los, per a poder albergar nous usos i nous serveis que se puguen afegir en nostres pobles i donar de més formació i més serveis als pobles i a les veïnes i veïns dels pobles de València, per a més també poder crear llocs de participació, un poder dinamitzar, un poder que també les pròpies entitats i associacions puguen tindre espais per a poder facilitar la vida en els seus pobles. I l'altra línia d'actuació són la de renovació i actuació en les pròpies places o els seus entorns, no?
En este cas, pues, volem pacificar estos entorns. Ja vam començar en la legislatura passada, no? Recordem algunes actuacions com seria en les places de Pinedo o la del Perellonet, i continuem en aquestes actuacions. En aquest cas, pues, parlem de la renovació d'alguns entorns com és en Carpesa, la plaça del Moreral en Borbotó, la plaça de Forn d'Alcedo, la plaça de la Torre, o també alguns entorns com serien en Massarrojos en torn a la plaça del Somiador. Són entorns que són molt importants per a nosaltres, perquè al final faciliten la vida i crear espais on poder facilitar la participació també ciutadana, i per això volem renovar-los aquests espais. I per no oblidar també algunes dotacions que són molt significatives i molt importants, com som la creació de noves pistes esportives de bàsquet, de pàdel, també de la renovació de diferents zones esportives, com serien el poble de Castellar o Liberal. Sí, com has dit, són més de 2 milions d'euros en 21 pobles de València. Sí, efectivament, són 2 milions d'euros, 21 actuacions que estem realitzant. En concret, en este abril anem a començar en 11 actuacions en diferents pobles de València, i a puntet estarem de començar altre set. Així, pues, que tenim unes bones actuacions que, sense mena de dubte, pues, marquen molt bé, no?, de quina és la línia política que estem fent des del govern de Joan Ribó, que és esta atenció primordialitzada a cadascú dels nostres pobles després de tants i tants anys d'oblit que varen patir, pues, no oblidem que inclús varen recuperar el Valdeig, no?, una cosa que estava completament oblidada abans del 2015 i que portava més de 8 anys sense tindre Valdeig, i que això marca molt de com estaven de descuidar els nostres pobles i com a poc a poc estem renovant-los, estem fent diferents actuacions i dotar-los de nous serveis per ficar-los en el mapa que és com cal. D'acord, gràcies, regidora. Moltíssimes gràcies. Ja han escoltat les paraules de Lucía Beamut, regidora de Pobles de València. Aquestes actuacions es van a portar a terme, són un total de 21 actuacions en diferents pobles de València. Moltíssimes gràcies, Esteban Sancanuto, ahir a l'Ajuntament de València, com tots els dies, ahir present, sempre agafant la millor informació, en aquest cas del consistori valencià, i se n'anem ara també a una roda de premsa interessantíssima que té com a protagonistes a Diego Gómez, alcalde d'Alzira, i tenim també a Pep Carreres, que és el regidor de Medi Ambient. En el seu conjunt. Crec que el que tinguem avui a totes les administracions, tant a l'Estat via la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, la nostra conselleria, també els representants de les mancomunitats i també els representants de l'INE, que és, diguem, el col·laborador natural que va estar amb nosaltres en este projecte, dignifica d'alguna forma el mateix, no? Crec que se podria haver elegit qualsevol punt del nostre riu per a poder fer aquesta presentació. Hem elegit Alzira, però no perquè en aquest moment pugui significar la capitalitat de la comarca en aquest projecte. Crec que és un projecte que uneix a 13 municipis, que té un valor important perquè per primera vegada, torna a repetir, d'alguna forma totes les administracions implicades, des de l'Estat fins als municipis, anem a tindre una col·laboració directa en la salvaguarda del nostre Xúquer. No? Esta és la realitat, i sobretot és molt bona notícia que avui, encetada la primavera del 23, puguem, d'ací un parell d'anys, d'alguna forma veure canviat aquest ecosistema, i sobretot que la nostra ciutadania i les persones majors, però també que vivien en el riu d'una forma molt més directa, puguen recuperar-lo, però sobretot que les generacions futures, els nostres xiquets i xiquetes, puguen gaudir del riu com a un element viu, com un element estructural, com un element que aglutina a la ciutadania i que forma part de la comarca. Al final, este riu és un riu d'argent, val, com dia Beut, i aleshores és el riu que dona vida a la nostra ciutadania. Moltíssimes gràcies als mitjans per estar amb nosaltres. Jo dono la paraula al regidor de Medi Ambient, Pep Carreres, ell explicarà breument un poquet el projecte i ja després les paraules als nostres representants tant de la Mancomunitat, de la Conselleria com de la Confederació. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Pues, com ha dit Diego,
farà 7 anys vam presentar una ocurrència al plenari i vaig anar en un programa que es deia Canya a la Canya. Encara estan riquent els propis i l'oposició sobre Tatxe, quina ocurrència tenen estos ecologistes de llevar la canya, o sigui, mai li han fet cas. I bueno, avui 7 anys més tard hem cobert tot el cicle administratiu, és començant per Confederació, que aprofita l'avinentesa per agrair la primera volta que entrarem en maquinària, perquè nosaltres fracassarem el primer viatge quan emplearem plans d'ocupació. Així, o entren maquinàries com toca, o entren personal laboral com toca, o no fem absolutament res. Durant aquests anys ens hem ensenyat com treballar aquests espais. Aquest espai on estem ara no existia. Aquest espai no existia. Jo me recordo que estàvem al despatx i vam vindre a dir: Pep, hem descobert una xopera, hem descobert el que pensem l'antic port d'extracció d'arena. O sigui, estem perdent la història, estem perdent un fenomen natural que no deu d'estar mai llunyà de nosaltres mateixos. I si seguim en aquesta política, jo espero que el que estem celebrant avui és un consens de totes les administracions, la local, la comarcal, l'estatal, l'europea, és un consens de treballar per la biodiversitat, de recuperar espais com estos que al llarg dels 54 quilòmetres que té, o 53, no recordo, 53, que té el riu en la nostra comarca, va fer que aquests espais recuperats servisquen per a que la gent visga el riu de prop i puguem reivindicar la salut de les àvies del Xuque, la biodiversitat i tot el que implica per a la salut, per a l'economia, etcètera, etcètera, no? Res més, agrair a les administracions implicades i només esperar que tinguem un excel·lent dia, que pareix ser que hi ha eixit. Moltes gràcies a tots. Espera, que me toca presentar a Sales Prats, que va ser la... Sales Tomàs, que ja ens coneguem des de Xuquerbí, ens coneguem ja fa molts anys, i que no vas dubtar ni un moment en comptar amb els vostres serveis per a iniciar aquesta política, que per cert també estic molt content per tota la... perquè hem descobert una planta autòctona en el cereal genèsic, fràngula, si diu, sí, no, si no m'enganya, sí, no? Sí. Sales Tomàs. Gràcies. Bueno, gràcies per la presentació, Pep. Ens coneguem de fa molt de temps, o sigui, no et preocupes per aquest equívoc. Hola a tots i totes les presents. Des de la Fundació Limne estem molt contents per l'oportunitat que ens brinda el desenvolupament d'aquest projecte a la Ribera del Xúquer. Per una banda, es va lograr recuperar el bosc de Ribera de 13 municipis riberencs per tal de minimitzar els riscos d'inundació que el devastador de tant en tant ens pot ocasionar. Millorar l'índex hidromorfològic, però a més implicarem a tota la ciutadania creant mecanismes de participació. Realitzarem reunions sectorials en els diferents municipis, tallers educatius, uns 700 tallers educatius, o sigui que contínuament estarem així en casa, en la Ribera, jornades de voluntariat amb plantacions populars, i el que volem és que la ciutadania ens conte, participe, custodie el riu Xúquer. Volem des de l'Himne conscienciar, implicar a la població en la conservació i millora del riu, i en definitiva el que volem és que el projecte Canya a la Canya siga un projecte dels riberencs i riberenques del Xúquer i per al Xúquer. Gràcies. Dona la paraula a Julio Gómez. A Chema, entonces, pues a Chema, el president de la Mancomunitat, Consorci. Sí, bon dia, gràcies a tots per la vostra assistència. Ve a la corrent, i no la del riu, precisament. En primer lloc, demanar disculpes per l'absència, estava previst el Parlament del president del Consorci de la Ribera, Òscar Jiménez, alcalde de Polinyà de Xúquer. Jo vinc com a vicepresident del Consorci i president de la Mancomunitat de la Ribera Alta, una de les dues mancomunitats que l'integren. Està malalt al llit i no ha pogut assistir. Des d'ací li demanem una pronta recuperació. Bé, doncs este projecte ja s'ha comentat moltes coses d'ell, però jo vull aprofundir en què significa per nosaltres el riu Xúquer. La ribera és això, la ribera en essència és la vora d'un riu.
és on estem assentats la majoria dels pobles de les dues riberes i altres que estan al voltant d'afluents del propi Xúquer. Per tant, des de fa 8 anys, quan vam arribar conjuntament Òscar i jo a la presidència del Consorci i a les vicepresidències de les Mancomunitats, es van establir un full de ruta, en aquell moment sense saber si anem a tindre el suport d'altres administracions, si anem a aconseguir el finançament, però evidentment uno no pot anar a demanar res si no té prèviament un projecte. El nostre projecte era recuperar el riu Xúquer en totes les seues vessants: lúdica, esportiva, cultural, mediambiental. Jo estava veient ara les canyes que tenim enfront i el que fan bàsicament és impedir a la ciutadania que vegin el riu, i me'n recordava del riu Xúquer, del meu Xúquer, quan passava per Sumacàrcer abans de l'any 82. Allò era un verger. Els dos marges del riu Xúquer eren xops, sauces, adelfes, era tota classe de vegetació que el propi riu durant segles havia depositat al seu voltant. No estava invadit per la canya, no estava invadit per espins. A Sumacàrcer arriben espins fins al riu, perquè són arbres colonitzadors que, si no s'exposa el remei, pues, acaben ocupant tots els espais. Per tant, recuperar aquell riu Xúquer de fa 40 anys, abans de l'arribar, on la ciutadania l'utilitzava per a tots els seus usos possibles, pues, es va fer empoderar-nos per a tirar endavant tot aquest projecte. Ara fa un mes i mig, a la seu del diari Marca, en Madrid, anem a recollir un premi que es va donar a la Fundació Trinidad Alfonso per organitzar i per consolidar una prova esportiva que estava en el calendari estatal de les més importants fins a l'any 2000, era el descens del Xúquer, i que s'havia deixat d'executar. Nosaltres fa 2 anys vam començar a recuperar la idea de fer un descens de Xúquer des de la part alta, Sumacàrcer, Antella, fins a la part final, Sueca, Algemesí, Cullera inclús, i no teníem només que la voluntat i els recursos que podíem aportar com a mancomunitats. Van involucrar els ajuntaments, per on passen les proves, van involucrar els clubs esportius, que coneixen millor que ningú el riu i el seu aspecte esportiu, vam comptar en el permís i en l'acord de la confederació, i van aconseguir, pues, finançament per a que la prova fos una realitat. L'any passat es va celebrar, va ser un èxit, més de 350 participants federats, i després la travessant, la vessant popular. Molta gent de la Ribera no ha pujat mai en un caiac, en un paddle surf que està de moda, o en una colxoneta al riu. Som a Casas i Antella, som uns privilegiats perquè portem dècades fent-ho. Però no vulguem ser els únics. Volem que tota la ciutadania de la Ribera i de fora conegui el riu, s'acosta al riu. I per això necessitem un riu net, un riu una qualitat d'aigües òptimes. El tram de dalt està molt més net perquè no hi ha indústria, no hi ha hagut contaminació, no hi ha pressió demogràfica, però no volem ser uns egoistes i tindre-ho nosaltres només. Volem que de Sumacàrcer a Cullera el riu Xúquer siga un cresol, siga un espill on poder mirar-se, en una qualitat d'aigües que es veja al fons, com es veu allà dalt, i no el Tarquim, que malauradament durant dècades ha anat acumulant-se. Per tant, este projecte és important perquè és mediambiental, és de recuperació d'espais naturals, amb solucions basades en la pròpia naturalesa, que així n'heu demanat en les bases de la Fundació Biodiversitat. He de dir que ha sigut un projecte, i això ho saps, Sales i els nostres tècnics, molt exigent tècnicament. Ens demanaven que tots els municipis que participaren foren limítrofes. És a dir, si algun ajuntament no haguera vist interès en aquest projecte i li haguera donat l'esquena, no l'haurem pogut dur endavant. Els 13 municipis que confrontem termes són de distints partits polítics, el qual també m'enorgulleix dir així que tots els partits polítics, per damunt d'ideologies, hem considerat que aquest projecte era interessant, era important per al riu Xúquer, perquè la Ribera sense riu no és res. Per tant, jo crec que avui és un dia d'alegria, ja tenim el projecte acabat, tenim els permisos demanats en tots els organismes, demanem ara que estigui així davant un poc de celeritat, que mos agarreu del muntó de baix i mos fiqueu dalt, perquè això segurament és molt més important que qualsevol altre projecte que hi ha per ahir. Recordar-vos que són 4.200.000 euros, tenim un plànic que mos ha marcat el Ministeri i hem de complir-lo, hem de contratar, hem d'executar moltes coses en 2 anys, i espero que siga qui siga el resultat que es produeixi en les urnes d'ací dos mesos, que tots els que seguim o seguisquen i els que entren, que no pensen que això és un tema mai a sigut polític, és un tema reivindicatiu d'un riu viu, d'un riu que volem disfrutar-lo els veïns, que som els primers, perquè si no l'apreciem i el valorem no vindrà gent de fora a apreciar-lo, valorar-lo, és més, algú si poguera ser l'enduria sencer a un altre lloc, cosa que no anem a permetir. Per tant, hem de fer nostre el riu, i hem de fer-lo de tots els sentits: econòmic, cultural, social. Ens dona la vida, ens la lleva a voltes quan vol, el Xúquer de Bastaor, quan diu allà vaig, allà vaig. Però aquest projecte va per eliminar la canya, sobretot
en les zones pròximes als cascos urbans, que és on més danys se solen produir quan l'acumulació de canyes arriba als ponts, fa barrancaes, arrossega tot el que pilla. Per tant, si aconseguim eliminar la canya, recuperar el paisatge, la setmana passada, fa dues setmanes, vam estar en Sumacàrcel veient una de les obres que ja va fer la Confederació, on s'ha llevat tota la canya, anem a recuperar un espai a vora del riu, així en la Zira també s'ha fet una actuació, però aquesta actuació suposa quasi 40 anys d'inversions anuals, que és el que se pot assumir actualment. Per tant, jo crec que és un bon moment avui, el punt de partida d'este projecte, que esperem d'ací dos o tres anys veure ja una realitat que transforma el nostre riu, que millora la qualitat del seu entorn, que fem que la ciutadania s'apropi a ell i que entre tots el cuidem, i el cuidem perquè no en tenim altre. El riu Xúquer és el que es dona la vida i és el que hem de respectar. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència, i ara cedir la paraula al president de la Confederació, a Julio. Sí, a front de tu, magazín de referència de la província de València, tots els matins de dilluns i divendres, i saben que de vesprada també estem en les reposicions habituals. Anem ara a Sueca, perquè tenim ahí el nostre company Alberto Calatayud. Ens trobem a la localitat de Sueca, capital de la Ribera Baixa, on avui hem vingut a parlar amb dos de les regidories d'aquesta localitat, concretament amb la regidoria d'Esports i la regidoria de Joventut. Anem a comentar dos temes diferents en aquesta localitat de Sueca aquest matí, i és que anem a parlar primerament d'unes millores que s'han efectuat en la pista de skate local, una pista de skate considerada per molts skaters com una de les millors de la Comunitat Valenciana, i l'Ajuntament està apostant molt fortament per aquesta. Així que ara parlarem amb la regidora, que ens contarà més a prop quines han sigut les millores que s'han implementat a aquesta pista. Continuarem, això sí, amb la regidoria de Joventut, que ve a contar-nos com esdevindrà aquesta setmana la setmana japonesa que esdevindrà a Sueca, la primera edició d'una fira que té com a motiu donar a conèixer totes les coses típiques de la cultura nipona. Així que no ens deixeu massa lluny, perquè pronte us informarem per ací. És Alberto Calatayud, que és a la plaça de l'Ajuntament de Sueca, una meravellosa població, molt recomanable. Si volen fer una visita turística, per exemple, per els monuments d'art modernista, cases espectaculars, la casa Joan Fuster, s'acosten a Sueca, que ho deixen d'allò més bé, i serem a una entrevista també molt interessant amb dos convidats que venen del món de la cultura. Sabem que així li donem molta importància, junt a la salut mental. La cultura i la salut mental són dos temes importantíssims així, precisament a prop de tu, i tenim a dos artistes espectaculars d'ací, del Cira, us vaig a presentar. Què tal? Benvinguts. Ells són Rubén Navarro i Miguel Ángel Muñoz, que m'han preguntat, Miguel Ángel Muñoz, el actor, va venir? Ese creo que es más guapo que yo. Me cachis. Me han preguntado, una compañera mía me dice, Miguel Ángel Muñoz va a venir, digo, voy a ponerme guapa porque... A ver, claro, la gente es que me conoce como Mickey, en verdad. ¿Eh? Eso me había traído la chica esta y... Sí. Ah, vale, ya, vale. De acuerdo. Bueno, la gent que no saben, bueno, són dos personatges d'ací molt importants, d'ací del Cira, però anem a donar a conèixer a tota la província de València, perquè es porten una temàtica molt interessant que té a veure en la cultura, en aquest cas en Espai Cultura. Espai Cultura és una iniciativa interessantíssima que reuneix diferents vessants culturals i que naix d'una idea que és anterior, que es deia Espai, i es diu Espai de Rock, a càrrec de Rubén Navarro. Rubén, com se te va córrer crear Espai de Rock, que després se transformarà en Espai Cultura? Pues te comento una miqueta. Això anem als temps de la pandèmia, sí, i el confinament. Doncs el que és l'activitat artística va caure en picat. Ahir tot va tancar, ja nosaltres es quedarem pues, sense actuacions, sense activitats culturals. I clar, no se pot viure sempre de subvencions i n'hi havia que fer alguna cosa. Una volta ja van obrir el confinament, ja poguerem fer cosetes i tal, l'activitat anava remuntant poquet a poquet. Però l'autònom n'hi ha que pagar-lo, sí o sí, jo segur que n'hi ha que pagar-los. I vas dir, vale, què s'ha fet?
a banda de fer coses en nanos i tal, què sé fer? Pues tocar la guitarra i ensenyar a tocar la guitarra. Molt bé, i comences ahí, és molt curiós perquè comences, segons m'has dit, començaràs a tocar en un garatge. Claro, en ma casa. Un garatge, agafant el símil de la creació d'Apple, que també se produeix en un garatge. Claro. Si vols crear algo, realment és que comprar-te un garatge o partir d'ahí. Ja que tenen un garatge per detrás. Ja que tenen un garatge per detrás, ja a part de dir, ser creatius, no? Efectivament, pues ahí comença tot. I la gent anava vinguent, anava preguntant i me dient, ai, no puc apuntar les meus fills, és on és música, i no podies apuntar-me a tocar el baix, i pues claro, tot això ho controla i puc fer-ho, no hi ha problema. Però el problema venia quan me diuen, és que jo vull tocar el piano, o jo vull tocar la bateria, o jo vull tocar, vull cantar, vull tocar el ukelele. Me vaig ensenyar a tocar el ukelele, claro. La corda la controla i no passa res. Però el piano no el controla, la bateria i el vocal tampoc. Sí. Aleshores que jo anava pues, delegant en altres amics i tal, hasta un dia vas pensar, per què no ho monte jo tot? Ja que ve tanta gent a preguntar, sí. Probablement faig això. I vas parlar amb els meus amics de Rock School de València i es vas dir, ja, això com funciona? Això com ho heu fet? Perquè m'interessa muntar alguna cosa en la zona de la Ribera. I ahí va ser com me van explicar que no és franquícia, és pues, això, una col·laboració entre Rock School en la Terra i algunes delegacions que puguen haver per ací. I mica en mica me van dir que no, al principi, però bé, este curs sí que vaig enviar el projecte girant una miqueta en la seva trajectòria, en les instal·lacions, en la gent que n'hi ha nova i tot, i ja es van dir que sí. Uh-huh. Ara, avui en dia, pues, també és un centre Rock School on la gent de la Ribera pues, ja podrà formar-se i titular-se dins d'aquesta rama. Interessant, i després arriba el company, soci també, Miguel Ángel Muñoz, no l'actor, sinó... el gran Miguel Ángel Muñoz d'ací, del Cira. En este cas, tu participes activament en el que té que veure al voltant del disseny gràfic, no? I la il·lustració digital. No? Sí, però realment, quan conocí a Rubén, ell requeria d'un professor de canto i digo, bueno, yo canto. Bueno, cantas. Y tengo mis, bueno, mis conocimientos y demás. Y nada, simplemente pues hablando y tal, fue un poco amor a primera vista. Él dijo, necesito un socio. Yo guiño, guiño, codo, codo, patada, patada. Me gusta tu idea y creo que podemos trabajar conjuntamente muy bien. Y ya que teníamos una filosofía parecida de el acercamiento del arte a la gente y ya nos daba un poquito igual qué tipo de arte, sino arte en general, que es muy importante en la vida de las personas. Es como, pues, de acuerdo, vayamos a hacer cositas. Empezamos con todo el tema de Spider-Rock, lo abrimos, realmente yo llegué casi con todo montado, todo el local, el curro sí que se lo metió él, pero poquito a poquito pues fuimos hablando, creando dosieres, hablando con personas, diferentes entidades, y ya pues nos surgió la idea de, oye, vamos a expandirlo un poquito más. Yo, claro, la pandemia me pilló estudiando y yo tenía ya un local visto para hacer una escuela de ilustración, que a mí pues siempre me ha gustado mucho, ya no dibujar, sino ayudar a las otras personas a llegar al nivel que quieren o simplemente a potenciar lo que ellos necesitan, sin dogmatismo, sin vas a dibujar una escultura griega. Sí, vale, eso está muy bien, pero hay mucho más allá. Y no tenemos por qué hacerle asco a nada. Si la criatura o la persona quiere X cosa, vamos a ayudarle a que consiga X cosa. Y con la música más de lo mismo. Entonces decidimos, pues eso, intentar meter un poquito el tema de la ilustración en los dosieres, en los talleres que hacemos, ya también desde Spy Cultura. Sí. Y aglutinarlo todo y de algún modo crecer poquito a poquito como una hormiga, pero crecer. Muy bien, yo por lo que habéis comentado, ¿no? Rubén, yo vos veig dos persones renaixentistes. Realment esteu tocant diferents pals, toqueu la música, la il·lustració, el cant, i tenim una àmplia possibilitats. Què és exactament el que pot gaudir la gent que s'acosta a Espai Cultura, Rubén? Quins són les diferents rames que teniu per a que la gent tingui una visió clara? Vale, nosaltres en Espai Cultura el que oferim és una formació en els nostres espais artística en diferents vessants. Uh-huh. Tenim la vessant musical, la vessant artista plàstica i la vessant escènica. Uh-huh. Dins de cada una pues, tenim les especialitats. Nosaltres en l'espai de rock, ara mateixa, que l'anomenem Espai de Rock, la vessant musical,
Aquí pues, tenim pues, guitarra, baix, piano, cant, bateria, ukelele... També tenim els combos, que són agrupacions de música de xavals, que, per cert, pues, anem a fer en algunes exhibicions. I ara, el dia 1 d'abril, tenim una, també, la fira del llibre d'una escola. Això està molt bé que ho digues, perquè la gent normalment a casa se sol apuntar a aquest tipus d'informació i segurament, si tu dius el dia, el lloc i hora, la gent s'acosta. Doncs sí, pues, això. El dia serà el dia 1 d'abril, la fira del llibre que organitza l'escola Olazco i Banya. Ahí estaran els xavals d'Espai de Rock, fent una xiquitua mostra d'allò que han après i de lo que estan fent. Molt bé, després, interessant. En espai escènic, anem a això, a la part escènica teatral, ja ensenyem teatre físic, teatre facial, diferents tècniques per a poder arribar a ser actor o actriu dins d'aquest món. I però aquesta escola està anant també de mica en mica. Hem començat en aquesta temporada a fer-ho i la veritat és que està anant molt bé. El nostre professor, Fernando Suárez, és un crac. Ell ve de l'escola de l'ECOC també, de França, i el xic és un crac. Ell treballa molt el que és el teatre físic. L'expressar en el cos i en la cara sense parlar apenas. Gestual, no? Sí, està molt, ell s'ocurra mogolló. I després, en l'escola plàstica, doncs les nostres potencials avui en dia són el digital, bàsicament, és el que treballem, però sense deixar de costat el dibuix tradicional. Perquè, clar, abans d'agarrar un llapis digital, tindràs que gastar un llapis físic. Això és el que fem en les escoles. Després, a banda, tenim lo d'Espai Cultura, que fem els projectes culturals. Pues montem fires del llibre, en el CIRA participem en les arts literàries. Nosaltres som els que ajudem a l'Ajuntament a muntar aquesta part d'Arts al Carrer. També col·laborem en Xeraco, també col·laborem en Mislata, col·laborem en diferents poblacions per a fer activitats culturals. Montem cicles també teatrals o de contacontes per a fer, o musicals, perquè la gent pues, tinga altre tipus de cartera des de les seues activitats. Diferents tipus d'eventos, però més enfocats a això, a lo cultural, en general. I els tallers. Els tallers, clar, clar, és que teniu tantes coses que clar, imagine, jo per exemple, si anara com a alumne, estic absolutament segur que començaria en un taller i acabaria fent il·lustració, vull dir, podem passar una mateixa persona per els diferents recorreguts, els diferents vessants que tenim, no?, Espai Cultura. Tenim alumnes en diferents escoles, no fa falta que estigues en una, també hem dit alumnes en Espai de Rock i en Espai Escènic, també tenim altres que estan en Espai d'Art i també en Espai de Rock. La gent té potencials de tot tipus, igual d'agradar dibuixar i tocar la guitarra al mateix temps, clar. I estar en els dos puestos. Sí, Miguel Ángel, actualment el disseny gràfic està molt en boga, no? Abans les xiques es preguntaven què volies ser, diuen bomber o astronauta, i ara molta gent diu dissenyador gràfic, no? Què té el disseny gràfic que atrau tant, sobretot a la gent jove? Pues a veure, a mi, realment, cuando empecé a estudiar en la universidad, me sorprendió mucho que no quisieran, no que no pudieran, que no quisieran meterme un poquito en el mundo de lo que es el diseño más digital, porque está a la orden del día. ¿Qué es lo que llama la atención? Llama la atención sobre todo lo que consumen. Redes sociales, televisión, series, películas, cómics, todo de algún modo tiene un compendio único, que es el arte digital, la ilustración digital y todo lo que ello conlleva. Entonces llama tanto la atención porque muchas veces vemos algo y quizás nos embafamos de, oye, es que estamos viendo tantas cosas chulas, pero no sabemos cómo llevarlas a cabo. Y nos gusta, lo dejamos guardado en esa carpetita de guardar cosas de Instagram, pero nunca lo ponemos en práctica. Llama la atención el querer saber cómo se hace. Eso sí, una vez estás dentro y empiezas con eso, a llevarlo como si fuera tu faena como tal, cuando hacemos del gusto un trabajo, ahí es cuando ya empezamos a aburrirnos, buscar otras vertientes. O yo, por ejemplo, en mi caso, empecé con el tradicional y en mi vida había pensado que me iba a gustar tanto la ilustración digital y así fue. Y después de tanto tiempo con la ilustración digital, pues dije, ¿cuál es el siguiente paso? Pues 3D. Vamos a ver si podemos aprender a modelar cosas en 3D, que aún estoy en proceso. Y lo que llama la atención es el sinfín de posibilidades y las mil y una maneras de llegar a un mismo punto.
La cosa es que cada uno tiene que encontrar su camino. Claro. No hay un camino único, no hay una verdad. TikTok, lo siento mucho, no vas a aprender a dibujar en un día. Hay que meterle horas y cariño. Siempre. Y hay muchas maneras de llegar a las cosas. Sí, sí, porque moltes vegades busquem la immediatesa, no?, per aconseguir les coses, i tu requereix, i nosaltres venim d'una generació on l'esforç era molt, molt important i seguir sent-ho per a continuar creixent, no?, com a persona. Precisament, Rubén, quin és el perfil de gent que se pot aproximar a Espai Cultura per aprendre alguna de les vessants tan interessants que teniu? Perquè, clar, normalment s'associa a gent jove per a començar a tocar una guitarra, el que has dit tu abans, la percussió, etc., però no hi ha edat, no?, per aprendre. No. Mira, nosaltres tenim ara mateix el jardí musical, que és una iniciació bàsicament musical, però el que fem amb els nanos és a partir de 3 anyets que poden vindre, i el que fem amb ells és xuar. Xuar, xuar a fer ritmes, xuar a fer melodies. Si anem a fer pues, alguna tàctica rítmica, abans el que fem és construir-se nosaltres mateixa els elements percutius per a poder xuar en ells a fer ixa lliçó. Algo important és que no tenim cadires ni taules en l'aula, els xiquets estan tot el rato per ahí, o estan pegant boig, o estan ballant, o estan cantant, perquè pensem que la música t'entra com si fos un llenguatge, sí, poquet a poquet, no? I preguntant. Sí que tenim una pissarra, un pentagrama, que sí que fem xocs d'anar a... Ara anar a pegar el do en la seva línia correcta, però estem fent carreres, bàsicament. A mi un pare em deia, collins, és que és l'única escola de música que m'ho fill i suat. pues sí, claro. I és que no estan para eixos xiquets, estan actius, que per això són xiquets, estem sí. en una taula, però la meva mare acabarà avorrint-se. No som d'eixa escola nosaltres. Clar. Pues nosaltres som més d'impartir mitjançant el xoc. No és una escola academicista com a tal, no? Sinó que és una escola on el creixement naix també del que porto dins. I sorprende mucho la facilitat que tiene un niño de aprender cosas. Así, en plan, oye, se lo digo, lo hace y dices, Dios mío, qué pena doy en mi época. De hecho, tengo un cuadro de un dibujo, un par de dibujos que hice cuando tenía 12 años. Y yo veo ahora mis alumnos de 11 o de 10 y me dan 3.000 patadas. Y eso es lo bonito, eso es lo guay. Me acuerdo una chica que me dice, es que yo iba a la escuela, no me acuerdo qué me dijo, a la escuela de no sé qué, y es que no me dejaban hacer, ella tenía 12 años, no me dejaban hacer naturalismo. Ajá. Porque decían que era muy joven. Le digo, ¿qué más da? Hombre, si le gusta eso... Tírale claro. hasta el infinito, que aprenda, que lo goce. Y es lo que pasa, que nuestros alumnos de algún modo se divierten, aprenden sí. y sobre todo se llevan algo a casa. Ajá. Porque lo que no mola es que llegues allí y des tu horita de clase o tus dos horitas de clase y llegues a casa y te olvides. No. Te vas con tu hora de clase o tus dos horas de clase y luego en casa te dan ganas de hacer más. Claro. Las clases de formación. Sí. Y límit de edad no n'hi ha. Bàsicament, tenim des d'esta faceta hasta gent jubilar. Ara mateix s'ha jubilat, no sabia què fer en la seva vida. I he dit, a mi sempre m'ha agradat tocar la guitarra i ara és el moment d'ensenyar-me. Ah. I he dit, pues clar, així estem. Ara tenim un combo de música que... Alopecia Group Band. Alopecia Group Band. Exacte, perquè... Home, se m'ha teixat perquè són tantos calvos. No perquè... No perquè està mi professora. Grumbant, em pareix un nom preciós. Està mi professora calvs. També. Sí, sí, sí. O sea, és un grup de música que estan tots calvs però, i se diuen Alopecia Group Band. Em pareix mític el nom. Se m'ha teixat jo com a bon pallasso que soc. No podia evitar-ho. Sí, perquè és evident, Rubén, que els xiquets que s'acosten a una formació musical a Espai Cultura se van a trobar en què? O sigui, en llibertat, no? Perquè la forma que teniu d'expressar-vos, de comunicar-vos, és que no teniu una rigidesa habitual com per exemple les acadèmies de música, no? Se trobaran en això, se trobaran en que els xiquets se van a sentir lliures mentre que estan aprenent. Sí que tenim unes pautes pedagògiques per anar ensenyant-los, però clar, les tenim adaptades a tota aquesta faceta del xoc. Y es chuben ahí en todo lo que tienen. Que tienen que agarrar una maraca y hacer ruido. Pues la profe ya sabe cómo agarrar y
conduir-los a quin ruïdor té que fer. I automàticament van tots arrere, saps? I luego el tiempo, que no todo el mundo aprende de la misma manera. A lo mejor una persona necesita más tiempo para aprender X cosa. No pasa nada. Claro. Toma tu tiempo, no te agobies, porque muchas veces sí. Te agobia. Sí, sí, sí. El sí, tema sí. De los estudios, el tema de... De, ay, es que no he estudiado, claro, ¿no? Me entra ansiedad. Sobretot és perquè és veritat que en el sistema reglat espanyol de tota la vida sempre s'ha marcat com el temps definit per a tots igual, quan els xiquets i les xiquetes moltes vegades necessiten cadascú un temps divers per a poder aprendre, no? Jugar en els potencials individuals de cada uno, és el que tenim nosaltres i el que tenim que entendre en un futur, que tot el món té que ser enginyer. Bàsicament, uno o una naix i probablement en un futur, pues sí, pot ser una enginyeria, però quantes persones coneguem que han estudiat algo perquè simplement tenien eixida laboral? Uh-huh. Jo, per exemple, jo no vinc del món de la cultura, no he estudiat això. La meva vida laboral és l'electricitat i l'electrònica. Sí, sí, sí. Jo vaig estudiar això, bàsicament, perquè tenia eixida laboral. Però bueno, en els meus tres llibres feia aquestes coses. Tocava la guitarra, cantava, estudiava música... I fins que al final em vaig donar compte, als 30 i pico anys, que el meu és fer música i dedicar-me a això. I ahí va ser, quan vaig començar a formar-me encara molt més en sèrio. En cursos de clown, cursos de teatre, cursos de tal... clar, perquè és que me faltava aquesta formació. I avui en dia pues, continuem formant-nos i... Per exemple, en Pallars Hospital. És un punt molt, molt xulo de formar-se ahí. I tot això hem de portar-ho dins dels pobles xicotius, perquè és on menys recursos n'hi ha per aprendre. I les economies també tenen-les molt a la vista. Perquè tot el món no pot pagar-se un curs de música moderna perquè valen una pasta. Aleshores, que hem de mirar quina és la fórmula perquè la gent puga obtindre una formació de qualitat a menor preu possible. Claro, no oblidem que tenim que pagar nosaltres també factures. Evident. I tenim gastos, però quina és la fórmula per a fer això? Pues jo crec que no donarem la clau a la mateixa fent això. Ara falta pues, que la gent pues, conega aquesta manera d'ensenyar i que vulgui vindre. Nosaltres també tenim una cosa que és les portes obertes, més o menys. Portes obertes dins de l'ensenyança. Els xiquets, per exemple, com parlàvem abans, ells poden entrar a les aules i toquen a la porta, entren, ells també estan ensenyant la guitarra i després se neix el xiquet. Això crea curiositat als xiquets, que palpen la bateria, que la toquen, que palpen el piano, que el toquen, que el palpen tot el que vulguin palpar. També tenim instruments preparats perquè palpen. No siga cap, que palpes el car i ahí ja la caguem. Ja, i que interessant. I també que interessant, Vilàngel, no? Que ha obert una porta molt, molt xula, Rubén, el tema de la curiositat musical o curiositat teatral. Quina importància el fet de que siguin curiosos en la vida, no? Sí, sí, perquè sobretot els nens pregunten i pregunten mucho. Y no tienes por qué enfadarte o porque, ay, es que pregunta demasiadas cosas, no, es curiosidad y tú eres un referente y tú de algún modo puedes guiarle, que no llevarle por el camino, sino guiarle, en plan, pues mira, esto es lo otro. Yo recuerdo una conversación que tuve con mi madre, me dice mi madre, pues tú cuando eras chiquitín empezaste a preguntar que si ser panadero era buen trabajo, que si ser taxista era un buen trabajo, que si tal, era un buen trabajo. Y mi madre me respondió que buen trabajo es aquel trabajo que tú te despiertas por la mañana y te den ganas de ir a trabajar. Es una pena, por ejemplo, que yo desde aquí un saludo a todos mis compañeros de facultad, pero... Compañeros. Es una pena que no todos vosotros os podéis dedicar a ello, porque es muy sacrificado. Y muchas veces nos quieren cortar las alas por todas partes. Y yo creo que hay que luchar y hay que pensar un poquito más en qué nos hace felices. Correcto. Es muy interesante eso que estáis comentando. Es que al final es tracta de fer el que u vol, ¿no? O sea, evidentemente. O sea, muchas veces venim condicionats per una cuestión familiar, ¿no? Sí. ¿Cuántas personas ya que son advocats? I, per dir un exemple, un treball superhonrat, vull dir, no estic parlant d'això, estic parlant de gent que és advocada i que moltes vegades per què sóc advocat, no sabem molt bé, i és perquè els seus pares on són, els seus iaios ho han sigut també, i una persona es troba en una línia que no conforma
amb la identitat personal que té. Saps? Que hi ha com un xoc, hi ha un xoc entre el que has après socialment, el que has après a casa, el que has après en un entorn educatiu i el que seria l'ànima personal de cadascú, no? Cap a on vull que anar, no, Rubén? Exacte. El profe de teatre és advocat. Tal qual, estava pensant en Fernando. És advocat i diu... És advocat, vos ho jure, per favor, a casa. Ho jure que no sabia que era advocat, ho jure, ho promet. No, però però em sembla molt curiós que estàvem parlant d'una professió molt noble, estem parlant d'una professió de dir, clar, és advocat, i al final, o sigui, fixa't, que interessant això que dius, perquè estem parlant d'una professió on la raó és predominant, o sigui, el món de la judicatura, la raó té que veure molt amb l'esquema mental, i després ha creuat una línia totalment, una curva de pensament brutal i se'n va al món del teatre, que és tot el contrari, que és instint, passió, creativitat a voltant d'algo intern que tenim, no? Clar. O sigui, no tens que veure en una plataforma de la raó tinga un pes important, no? Precisament és la creativitat sense una marca concreta. Sí, moltes vegades tenim latent això les persones, no? Quan les persones naixen creatives i amb ganes de fer coses, són culs inquiets, bàsicament, no paren. Quanta gent hem conegut dins del món de la política que tenia el seu grup de música a part i quedaven totes les setmanes per a tocar en els seus companys, pues uno era mecànic, l'altre era no sé què, no sé quantos, i totes les setmanes han estat quedant durant dècades. Dècades. Pues així no. Això sempre està latent ahí. Quanta persona fa teatre amateur en una falla que li mola molt actuar? Quantes persones estan dibuixant en casa i ho fan molt bé? A cabassades. N'hi ha a cabassades. Moltes vegades són els mitjos els que no permeten formar-se en aquesta actitud. Els mitjos, tant socials com econòmics. Socials perquè tenen que ser algo en la vida. I claro, no vas a tocar la guitarreta o a fer el payaset. Bàsicament. O no vas a ser el pintamones. Sí, tenim que ser... Això és lo social, no? Tens que ser algo, tenir un títol i que sigues enginyer, enginyera, una licenciatura i a tirar endavant. Però clar, moltes vegades això fa que inclòs tinguem problemes de salut mental per no aconseguir el que realment tenim dins. Perquè moltes voltes la bola en l'estómac d'anar a treballar a un puesto no t'agrada, cada volta és més gran i més gran i més gran. Avui en dia n'hi ha un alt percentatge de gent que no està a gust en la seva vida. I gent jove, ojo, gent jove. N'hi ha un gran percentatge d'això. Tal vegada, si fas allò que t'agrada i te puc aplenar, probablement estaria inclús més baix. Bé, la pressió econòmica fa mogolló. La pressió social també, que va lligadeta, no? No poder currar, no tinc pasta, no puc pagar, al final te pago clic i adiós muy buenas. Saps? Clar, tindre la satisfacció de fer allò que vols i dedicar-te allò que vols, això ja és un 70-80% d'avançant. Totalment d'acord, sí, totalment d'acord. No? Vols apuntar alguna cosa més, Miguel Ángel, sobre això? Valorar. Valorar tu tiempo, tu trabajo, artísticamente. Claro, damos muchas veces por sentado las cosas, pero en todas partes hay música, en todas partes hay un diseño, hay una tipografía, hay un color, hay un algo. Sí. Y la teatralidad, a la manera de afrontar la vida o la manera de afrontar algún suceso, es muy importante. Y quizás se le quita tanta importancia por eso mismo, por estar en absolutamente todas partes. Ajá. Pero el cómo afrontar las cosas. Ay, me gusta esta canción. Ay, me gusta este dibujo. Ay, me gusta. Valoremoslo. Hay que valorarlo. Valorar. Sí. És molt interessant que estigueu així i que des d'Espai Cultura llanceu aquest missatge tan important que no hi ha que tindre por, no? a poder acostar-nos al món de la cultura. No? En què moltes vegades, jo recordo la gent que em feia, bueno, encara avui dia passarà, no? O sigui, la gent que volia fer teatre, els pares antigament, no sé ara avui dia, però sempre dient, ah, però de què vas a viure? Vas a tindre dificultats, no? No estudies història que no té eixida, no? Vull dir, com moltes vegades les pors que s'han inculcat en l'educació realment és una qüestió purament mental, perquè el 90% de les pors que tenim
90% està estudiat científicament, mai es produeixen, no tenen ninguna conseqüència. Són ports que tenim, però que realment després se desvareixen, no, Rubén? Mm-hmm. Exacte. Què llançaries tu des del teu punt de vista, Rubén? Sí que m'agradaria que llançarem un missatge clar a tots aquells, ja no només de la Ribera, sinó de la província de València, que tinguin inquietuds musicals, que tinguin inquietuds relacionats amb el teatre, que tinguin inquietuds relacionats amb el disseny gràfic i l'il·lustració. Quin missatge llançaríeu a aquelles persones que ja tenen el cuc a dins però que no s'atreveixen a donar el pas? Ho has dit tu, no tingues por, bàsicament, perquè no n'hi ha límit d'edat, ni tan pronte ni tan tard. És tard per a mi, no és tard per a tu. Uh-huh. Per a fer qualsevol cosa, la il·lusió sempre està ahí i són capaces les persones de fer qualsevol tipus de cosa. No és exactament igual a la que tingues. Simplement és això, no tingues por a tirar endavant. Pega el primer pas, perquè el primer pas sempre pega un mateix. Molt bé, molt bonic. Miguel Ángel, com poden localitzar Espai Cultura? A través de què xarxes? Quines comunicacions poden estar ahí pendents per a poder entrar a algun tipus de cursos o esdeveniments que esteu organitzant? Pues a ver, normalmente trabajamos más con las redes sociales y actualmente la web está en proceso. Sí. De hecho, si entráis, veréis qué maravilloso cartel de están componiendo, están dibujando o algo así. Es una maravilla. Pero bueno. Estamos componiendo, déjalo en paz. El Facebook, el Instagram. El Facebook, sí, ¿sabes? Sí, Facebook, Instagram. Sí, però diso per a que la gent s'ho apunte. És que hi ha un munt. Espai Cultura. Ese és el que engloba. Espai Cultura, ese que ho engloba. Després tenim Espai de Rock, per un altre costat, Espai d'Art, en la D apostrofada, i aquestes són les tres escoles diferencials. Dins d'Espai de Cultura estan Espai Escènic, ahí dins també. Vale, pues ja saben, des de casa, anoten Espai Cultura o Espai de Rock, vale? Ahí poden trobar tota la informació d'aquestes dues persones fantàstiques que s'han visitat avui. I ja per finalitzar, sou molt rockers, Espai de Rock, evidentment. Com un segonet. Sí. Si hi ha algun ajuntament que vulgui fer alguna cosa, ens aquiseu, si voleu, perquè també montem tallers per a joventut. Sí. Tallers molt enfocats a tot el que estem parlant. Tallers pues, teatrals, musicals, de disseny... Ja sabeu, programadores, ahí. Estem així. La importància de que us vegin els gestors culturals, que moltes vegades tiren mà de persones com vosaltres que tenen un gran bagatge cultural i no saben molt bé com connectar. Ja saben que a Espai de Rock i Espai Cultura, les xarxes, Instagram, Facebook, ahí poden trobar informació d'aquests dos xics meravellosos. I ja per finalitzar, com som rockers, així és que els tenim, no? Tu tens una pinta més rockera que nosaltres, que Rubén i jo. Ja, tu tens pinta de punky. Tens pinta de punky? Jo soc molt punky, sí. Però bueno, avui estic de casual. Punky casual. Hi ha una pregunta personal. Com està la situació del rock? Perquè sí que ho hem parlat moltes vegades, que el tema del rock ha tingut una gran transcendència en les últimes dècades, el que passa que en els últims anys, ja els últims 10 anys, moltes vegades els mitjans de comunicació relacionats amb la música perd visibilitat davant de el reggaeton, que és un estil musical molt en voga avui en dia, no? Quina és la situació del rock, Rubén, actualment? A veure, baix el meu punt de vista, el rock no va a morir, perquè la gent ara mateixa està agarrant d'altra vegada uns instruments que abans sí que estaven un poquet apagats, no? Mitjans d'aquesta música electrònica, substituint una miqueta els instruments ergònics com les guitarres, els baixos, bateries, anava pues, canviant-se. Però avui estem veient que hi ha una nova onada de gent que torna a agafar un instrument i s'ensenya a tocar una guitarra, una trompeta, un saxo, una bateria i comencen a investigar sobre aquest tipus de música. Sí. Ja desvinculant una miqueta la música de banda, no? Perquè veiem escoles com Seda Jazz, per exemple, que és un dels grans referents que jo tinc ahí dalt, que és Vull Meu Golló, t'estime latino. I tinc que dir que Seda Jazz és molt bona banda i sí. Latino és, bueno, és un gran artista. Doncs això, és un gran referent així, a lo que és València i, bueno, i tot el territori també. I veig que la gent ja comença a interessar-se per aquestes músiques i comencen a crear
a crear música ja de xicotius. Sí. I creant ja fora de lo que és aquesta costum que n'hi havia, no? de programar-ho tot. Claro, no, també hay que tindre en compte que això també és música i també és art. Crear una música programada, tens que tindre uns coneixements de la indústria musical, bàsicament, en això. I conforme composar una bateria, conforme fer uns pianos, uns baixos, per a programar-ho, abans tens que saber-ho. Si no, és poquet, no pots fer-ho. Però veus que el rock and roll està agarrant altra volta força. Heu vist en l'Eurovisió, no? Esta banda, com es diu la banda esta? És una banda que mola perquè la seva estètica és totalment fetichista, però després te fan pop, saps? Sí, sí, sí. I dius, ostres, està... No sé com es diu la banda, no me'n recordo. Però sí que ven d'estètica i m'ha xocat. M'ha xocat molt. Tranquil, ja vindrà. Clar, totes aquestes cosetes fan que el públic torni a interessar-se per coses. I no fan més que pop així a rotllo garajero, com fèiem antes. Sí, sí, sí. I clar, busques en internet en referències d'aquestes bandes que van escoltant i va retornant. Quantes samarretes veus de Nirvana pel carrer? O de Guns N' Roses o de Metallica? Doncs algú, a més de comprar-se-la perquè mola esta calavera, dirà, ostres, vaig a veure que este grup a veure què feia. I al final, això funciona. Nosaltres en Espai de Rock tenim adolescents per un tubo, adolescents que es mola tant el reggaeton com es mola Iron Maiden. Clar, és que la música té que ser precisament, no sé, del meu punt de vista, no? El melòman té que ser, té que tindre una mirada àmplia en el tema musical, no? Perquè, evidentment, te pot per un matí tindre ganes d'escoltar Guns N' Roses i per la vesprada una peça de Ludovico, no? Una màtina, no? Per exemple, que és una música molt més... Exacte. No sé, té que veure més en com se troba un més intimista, no? Per exemple, no? Tu com veus la relació amb el tema del rock? Ai, és complicat perquè jo veo el públic d'aquest tipus de música i sé que existe. Existe, està ahí. Y tienen cariño por consumir ese tipo de música y que una vez estás dentro es muy difícil salir porque investigas. Es muy difícil que el ejemplo que hayas puesto luego se ponga a escuchar Rosalía, por ejemplo. Es muy difícil, es complejo porque es otro tipo de bueno, otra concepción de la música. A mi parecer, el típico público de rock casi siempre es músico y casi siempre tiene esa predisposición a escuchar cosas nuevas, la mente un poquito más abierta. En cambio, lo otro es un poquito más para pasar el tiempo. Es otro tipo de convención social, podríamos llamarlo así o algo. Pero bueno, yo sé que el rock no va a morir y yo escucho de todo, absolutamente de todo. De hecho, mi diosito es Elton John y rock tira que va. Tenía muy buenas composiciones. Yo como vocalista me fijo muchísimo en las letras. También soy letrista y demás en mi banda. Y yo sé que está el panorama complicado, está difícil porque el hecho de llegar a una persona de 18 años hoy en día es complejo con el rock. Pero pasa. Y ese poco público va a consumir esta música y va a apoyar este tipo de cosas. La pena, lo que yo veo triste es que ya no estén esos grandes conciertos con miles de personas en un mismo evento. Voy a poner la televisión y escuchar un poquito más de rock o algo más alternativo a lo que realmente está consumiendo la gente hoy en día. Pero bueno, es lo que hay, es lo que nos toca vivir ahora. Es una época. Yo me quedo un poquito atrás, sí, porque yo lo que escucho es lo que escucho, es metal sinfónico, rock and roll, cosas más clásicas de los 70, los 80, los 90, es que me da un poco igual mientras lo disfrute y mientras me llene. Sí, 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 sí. Y yo sé que hay miles de personas como yo y que todas nos vamos a juntar en el típico festival de super rock de España o de cualquier parte de Europa. Vale. Y es eso, lo que yo le puedo decir a los jóvenes es que prueben cosas nuevas. No se vayan directamente por una misma rama, que no le hagan asco a nada, sino que escuchen cosas y que se formen ellos mismos su propio criterio. Que muchas veces las redes sociales, Spotify, nos lleva por un camino un poco extraño de lo mismo, de lo mismo, lo mismo, lo mismo. Y si tú no activas las neuronas y el cerebro de la cabecita, es muy difícil que salgas de ahí.
Así que gran consell. Intenta abrir un poquito más la cabeza, sí. I disfrutar de tot. Gran consell que es dones així al magazín en directe, ja saben a prop de tu. Quin plaer tindre-vos. Així ha sigut una autèntica conversa, ja dir, no és una entrevista, per a mi és una conversa molt interessant al voltant de tot el que esteu fent en Espai de Cultura, en Espai de Rock. Moltíssimes gràcies als dos. A tu. Miguel Ángel Muñoz i bueno, Rubén Navarro, creador de l'inici, no? Que va ser la teua ment, no? Sí, era crear... el garatge. Va ser el garatge. En un garatge. Un plaer tindre-vos així. Moltíssimes gràcies. Vos desitgem el millor. Gràcies a tu per haver-nos convidat i haver tingut aquest espai. No? És a dir, fer-nos una miqueta d'altaveu, no? per a València. Seguirem veient què esteu fent des d'Espai Cultura i segurament reproduirem així totes les activitats que esteu fent i que tenen una rellevància social que segurament la tenen. Un plaer. Moltes gràcies. I ja saben, continuem així en directe, com dic, anem ara a uns consells publicitaris i tornem de seguida. Totes les setmanes en Grup Televisió Nits de Cinema. Consulta la nostra cartelera cada setmana i disfruta del millor cine. Al Mosset som mestres artesans del menjar casolà. Elaborem els nostres productes respectant la qualitat gastronòmica. Fem qualsevol tipus d'encàrrec per a grups i particulars. Aprofita les ofertes diàries per emportar-te les racions d'ensalada, arròs, pasta o carn per 3,40. Ens podràs trobar a Xàtiva, Alzira, Gandia i Carcaixent o a la pàgina www.elmosset.es. Al cor de la Marina Alta tenim l'oportunitat de fer una ruta que ens endinsa de ple en la manera de viure, l'essència, la identitat i la cultura dels seus habitants, la ruta dels rius Raus. Els rius Raus són unes construccions úniques al món que servien per a protegir el raïm de la humitat i la pluja mentre s'assecava per a transformar-lo en pansa, l'autèntic motor econòmic d'aquesta terra durant segles. Cada riu Rau és diferent. Alguns estan adossats a les cases i altres estan separats. Els més grans poden arribar a tindre 14 arcs que la gent de la zona anomena ulls. Però en tots es tancava el triangle raïm escaldapansa que marcava la vida dels habitants de la zona. La ruta dels rius Raus ens transportarà a un viatge màgic pels pobles de la Marina Alta, que podem fer a peu i en família, poble per poble, o concentrant-nos només en un per assaborir-lo millor. O en bicicleta, gaudint dels paratges, la gastronomia, l'arquitectura, la cultura i el patrimoni d'una terra meravellosa. Testimonis de vida, testimonis d'històries, un espai on els més majors són els protagonistes. Un espai on coneixerem els nostres majors de més a prop. Nostres majors, molt prompte a Grup Televisió. Els esperem. El teu taller de confiança a Alzira és Taller Sautal. Si vols adquirir un vehicle amb totes les garanties, Taller Sautal disposa de compravenda de turismes i camions per a tot tipus d'usuari. Taller Sautal compta amb un equip de professionals i tots els serveis que necessita el teu vehicle. Taller Sautal, la teua tranquil·litat és la nostra prioritat. Muebles Blay. Te ofrecemos más de 2.000 metros cuadrados de exposición. Dedicados a todos los estilos de muebles y complementos, con excelentes calidades para satisfacer las necesidades de los clientes más exigentes. Muebles Blay, más de 30 años creando hogar. Consumeix productes de proximitat. Compra al comerç local.
a la Comunitat Valenciana podem disfrutar de 200 quilòmetres de vies verdes perfectament preparades per a la pràctica segura del cicloturisme amb amics o amb la família. Es tracta de recorreguts condicionats que aprofiten les antigues línies de ferrocarril per endinsar-se en paratges naturals d'una bellesa insòlita i sorprenent en qualsevol època de l'any. Anar en bicicleta per qualsevol de les vies verdes de la comunitat és practicar un turisme sostenible i actiu a l'abast de tot el món. És disfrutar de la brisa marina i del silenci, de l'aire pur i de la contemplació de la nostra fauna i la nostra flora més autòctona. És travessar parcs naturals sense deixar cap petjada. A més, el poc desnivell que presenten les fan accessibles a qualsevol persona i moltes també estan preparades per a recórrer-les en cadira de rodes. En definitiva, recórrer les vies verdes és una oportunitat extraordinària per a conèixer els nostres paratges, els nostres pobles, la nostra gent, la nostra cultura, el nostre patrimoni i la nostra gastronomia d'una manera sana i saludable. A què esperes per a pujar-te a la bici? Torna un dels programes més veterans de la cadena. Torna un espai on la paraula festa és sinònim de protagonista. Torna Festes i Tradicions. Molt prompte, així, a Grup Televisió. Els esperem. I encara ja la recta final del programa Pro de Tu, recordar-vos que estem tots els matins de dilluns i divendres i després de vesprada també fent les reposicions habituals i ja saben que tenim equips d'informació desplegats per la província de València i se n'anem a Sueca amb el nostre company Alberto Calatayud que va contar-nos coses interessants al voltant de València, me comenten? Sí, no, me comenta la meva companya, realització, efectivament, sí, serenem a Sueca amb la Setmana Japonesa. Endavant, companys. Continuem a la localitat de Sueca, on en aquest lloc estarà esdevenint aquesta setmana la primera edició de la Setmana Japonesa. Esta iniciativa està promoguda per la regidoria de joventut i tinc amb mi a la seva regidora, Gemma Navarro, que va parlar-nos un poquet sobre aquesta setmana. Primerament, comenta'ns per què creus que és interessant en aquesta localitat aquest tipus d'esdeveniments. Bueno, creguem que la cultura japonesa, no?, i la tradició japonesa és una cultura que té molts adeptes, no?, un multitud de seguidors, no?, i de tot el que fan arreu del món. I aquesta iniciativa vingué proposada per un grup de voluntariat que de manera desinteressada va proposar arrel del treball que feren conjuntament amb la temàtica de Halloween i aquest passatge del terror vingué aquesta proposta i creiem molt interessant dur-la a terme per el que estem dient, no?, perquè congrega multitud de seguidors i creguem que pot ser una molt bona manera també de donar a conèixer aquesta cultura, aquesta tradició d'aquest país tan peculiar a tota la ciutadania de Sueca. Des de quin dia fins a quin dia podrem gaudir d'aquesta setmana i quines activitats podrem fer o coses a veure? Bueno, a partir d'avui ja tenim dues exposicions en marxa que estaran al llarg de tota la setmana exposades. Una d'elles estarà a la tenda Africànime, a la Ronda Joan Fuster d'ací Sueca, i l'altra se realitzarà en el Casal Jove. Les dues exposicions estaran a l'abast de la ciutadania en el seu horari d'apertura habitual i després al llarg de tota la setmana tenim també multitud de tallers. Diàriament anem a fer tallers de diferents tipus relacionats amb aquesta temàtica i el plat, diguem, el plat fort vindrà el proper cap de setmana, el dissabte i el diumenge, on l'esplanada pues, congregarà multitud d'estants per tal de que la gent pues, pugui visitar-los en família, no?, i poder gaudir de tot el que envolta aquesta cultura, no?, japonesa. Quina és, per últim, l'afluència que s'espera? Creus que Sueca i la Rodalia té suficients adeptes i fans d'aquesta cultura japonesa? Sí, jo penso que donat la població que tenim a Sueca i que és bueno, capital de comarca,
pot resultar molt interessant veure quants adeptes podem congregar este any. És veritat que és la primera edició, però esperem que tinga una molt bona acollida, així que des d'ací també animem a tota la ciutadania i dels pobles del voltant i de la pròpia Sueca a vindre i visitar de tot el que hem preparat. Tota la informació també està en la web de l'Ajuntament de Sueca i en les seues xarxes socials a través del Facebook i Instagram. I bueno, pues, esperant a veure què és el que passa, el resultat que tindrà, però jo crec que serà molt positiu i molt bo. Bé, doncs ja ho han escoltat. La primera edició de la Setmana Japonesa de Sueca, que pretén incentivar, donar a conèixer aquesta cultura i les coses pròpies del país nipó. Moltíssimes gràcies, Alberto Clatellut, i estava entrevistant a Gemma Navarro, ja sabem, regidora de Cultura de Sueca, i esta interessantíssima Setmana Japonesa, la primera edició, hi haurà que acostar-se a Sueca a veure què es conten sobre este país asiàtic, sempre que denota passions, no? Sobretot a nivell de culinari, a nivell de manga, a nivell de pel·lícules, sempre és interessant acostar-se al Japó. I ara se n'anem a veure què ens conta i qui ens acosta el nostre company Esteban Sanganuto, que està a València. Presentat el disseny definitiu del PAI del Grau de València, el programa d'actuació integrada d'esta gran zona industrialitzada pendent de desenvolupar. Estem amb la vicealcaldessa de València, Sandra Gómez, i també regidora de Desenvolupament Urbà. Sandra, gràcies per estar amb nosaltres. Què tal? Molt bé. I bueno, el primer de tot, que anem a poder trobar en este disseny definitiu? Pues una ciutat feta a escala humana, mediterrània, amable, lliure del tràfic, de la contaminació, que també fomenta que siga una ciutat compacta, on hi hagi en un barri llocs de treball, d'oci, d'anar a estudiar, de serveis públics. És a dir, és una avantguarda. Jo penso que el nou desenvolupament del sector del Grau està a l'avantguarda del model de disseny dels barris, que avui per avui totes les ciutats estem treballant per a fer de les nostres ciutats barris que estiguen a escala humana, que siguin resilients al canvi climàtic i que ens permetisquen també atraure oportunitats de negoci. Un projecte, com podem veure, bueno, un disseny sobretot amb la vegetació, l'espai per a les persones és el que protagonista, no? Este disseny. És la gran prioritat perquè pareix mentira, no? Que 40 anys després de que aquesta ciutat va decidir que l'antic llit del riu Túria fora verd, fora un jardí, avui se planteja la mateixa qüestió, perquè hem de pensar que el que està proposant el Partit Popular és que una gran autovia urbana de 6 carrils acaben en l'antic llit del riu Túria, i nosaltres volem que tota la vertebració de l'antic Túria siga un gran jardí, un espai verd, i sincerament jo penso que avui per avui tot el món prefereix un gran jardí que una autovia urbana. Perquè ha costat molt fins a arribar a lo que és el disseny, la presentació d'este disseny? Sí, ha costat molt perquè nosaltres volíem que estiguera o fora acorde a les nou directrices de qualitat urbana, i jo penso que ha merescut la pena l'espera. D'acord, vicealcaldessa, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Ja han escoltat les paraules de Sandra Gómez, vicealcaldessa de València i també regidora de Desenvolupament Urbà. Avui, així, a sala de premsa de l'Ajuntament s'ha presentat el disseny d'esta zona del PAI, del Programa d'Actuació Integrada de la Zona del Grau. Moltíssimes gràcies, Esteban, ahir a València, en este cas Sandra Gómez, vicealcaldessa de l'Ajuntament de València. Se n'anem ara a Carlet, que també ha presentat una cosa molt interessant, que és un taller de ventall, i té que veure també que el ventall, a més de ser un instrument de varilles que hem utilitzat per evitar la calor, també té un llenguatge propi. Algun dia parlarem d'això, del llenguatge a través dels ventalls que utilitzaven sobretot les dones per a comunicar-se més enllà, una comunicació no verbal que era molt interessant per a l'època, i més endavant parlarem d'això. Anarem a veure ara, ja saben, el taller de ventalls a Carlet.
Ens trobem a Carlet, on en uns instants es durà a terme un taller de ventalls ací al centre d'oci d'aquesta localitat. Tinc al meu costat a Esther Navasquillo i a Mabel Rosselló perquè ens conten una miqueta com es va desenvolupar aquesta vesprada. En primer lloc, agrair-vos que ens atengueu en aquests minuts previs al taller i conteu-me, en què consisteix aquest taller? Pues aquest taller és una iniciativa de l'Ajuntament, vale? Que és, realment està dirigit per a tots els públics, però fent un xicotet accent en la gent major, i realment anem a pintar ventalls. Anem a fer, tenim així uns xicotets models i anem a introduir un poc la pintura dels ventalls. Conta'm una miqueta, quina és la finalitat d'aquest taller? La finalitat és donar a conèixer la pintura, perquè pareix que sigui algo simple, i després, clar, com està dirigit a tots els públics, n'hi hauran que sabran pintar, n'hi hauran que no sabran pintar, entonces nosaltres ens han pintat varios palmitos, varios ventalls, per a que puguen triar cada un al seu nivell, al seu gust i simplement perquè disfruten. Més bé o més mal, la finalitat no és que isca molt una obra d'art o que siga a perfecció, és que disfruten. Bueno, o sea, jo ja veig així que ja esteu mans a l'obra, ja pensa que ja teniu el disseny o ja per lo menos la idea ja la teniu feta. Però sí, ja estic veient jo una que ja va molt avançada, que ja va retallant-hi tot. Conta'm una miqueta quin és el model que has escollit i per què. A veure, jo te diré, jo no volia fer un palmito com contenen tots que estan fent un patró, volia fer una creació meua. Entonces ha decidit fer l'art de Sant Martí, perquè pues, pense que ahí s'han agrupat tots els grups de la societat que avui en dia tenim, i l'ha fet en gota d'aigua. Entonces, la meva idea és, si s'ha fet l'art de Sant Martí, disseny meu i no una plantilla que tinguin totes, que siga més original. Conta'm una miqueta el disseny que tens pensat fer. Jo pensava el meló, però com diu que encara no n'hi ha de suportar-ne, doncs m'esperaré que me'l porten, el meló. El meló, però vas a fer el meló d'Alche, el meló roig, el de pepites. Ixe vaig a fer, el de pepites, què tu dius? Sí, jo ja sé una miqueta, i he anat a pintar, i ara pues, m'ha decidit per este que m'ha agradat. I vas a posar-li els mateixos colors, vas a variar-lo? Ara ho miraré, però no sé, depèn també dels colors que n'hi hagin, faré. I per què s'ha decidit per este i no per un altre? O sea, a part de perquè li agrada molt el meló. Perquè és més fàcil, està dient la professora, entonces jo de dibuixar a mà i no ha pintat en la vida, dic, pues vaig a creure a la professora, ja que mos ha dit el que podem fer d'iniciació, aquelles que no sàpien, dic, pues jo eixe, i damunt m'agrada molt, pues ahí vaig. Thank you.
Estava dient que sí, hi ha una valenta que s'ha atrevit en una de les menines. A veure, compta'm per aquesta decisió i no una altra. Quan han aguantat els ventalls, m'ha llamat l'atenció ixe. I no he canviat. Jo soc molt espanyola i m'encanta. I m'agrada molt Velázquez. Doncs ja esteu veient, Carlet està molt animat, sobretot així, al centre d'oci i com podeu comprovar, hi ha molta gent amb molt d'art, amb molt de talent, que deixaran reflectit en el seu ventall. Si ja saber en directe en a prop de tu, s'anarem a Sueca i és que en Sueca hi ha unes de les millors pistes que existeixen a la província de València de skate. Nombroses persones que s'acosten allí a Sueca, que venen moltes vegades, venen de fora, de lluny inclús, per a provar les pistes de skate. Tenim una bona nova i és que se van a reformar i anem a veure què passa en aquesta interessant notícia que té que veure amb aquesta reforma. Anem a veure què tal queda. Per això tenim ahir el nostre company Alberto Carratellut, que es va contar sobre el tema. Ens hem desplaçat el dia d'avui a la localitat de Sueca, on anem a parlar de la seva pista de skate. Una pista que molts skaters que han vingut a practicar l'esport l'esmenten com una de les millors de la comunitat valenciana. És per això que l'Ajuntament de Sueca ha optat per implementar diverses millores en aquesta pista perquè els practicants d'aquest esport puguen gaudir millor d'ella. Tinc canvi a Celia Beltrán, que és la regidora d'esports de la localitat de Sueca. Molt bon dia, Celia, com estàs? Molt bon dia. Què és el que pots contar-nos un poc sobre aquesta pista de les persones i l'afluència que té? És una pista que sempre hi ha moltíssima gent, ve gent de tota la província i d'altres parts d'Espanya també venen a practicar ací aquest esport i dir que des de que vaig entrar i entrar a aquest equip de govern a governar, sempre hem estat molt lligats a la gent de l'skatepark, al club, per a tenir sintonia entre tots i poder fer una pista millor. Per tant, fa dos anys em digueren que els agradaria que farem, que posarem uns mòduls nous per poder practicar i fer més coses. I clar, des de l'equip de govern posarem 3.000 euros d'inversions per a poder comprar aquests mòduls que ens demanaven. I l'altre dia ho ficarem en el pressupost de l'any passat i l'altre dia per fi ja poguerem posar-los i farem l'estrena d'això. Mòduls. Quines novetats aporten a l'esport aquests mòduls de coses per a poder realitzar en aquesta pista? Bé, pues, un mòdul és de fusta i és per a poder pujar al mòdul i passar per dalt i baixar. I les altres són unes baranes que és també per a pujar en el skate i pegar-li una volta. Bueno, són habilitats que se pot fer amb el skate. Com diries que ha sigut l'acollida per part de la població d'aquests canvis en la pista? L'altre dia vaig estar mentre se'n muntaven i vaig estar en el club local i en els altres skaters que estaven per ahir i la veritat és que els agrada molt i van dir que farien ús i que els agradaria fer ús continu. I el que
hem fet també des d'esta regidoria d'esports, és per primera vegada en aquests 4 anys, hem fet dos events a l'any i hem dut skaters de tota Espanya sí, perquè hem fet un campionat de skate. I també el Dia de la Dona ens unirem la regidoria d'esport i la regidoria d'igualtat per a fer el primer premi, el primer concurs o primer campionat de dones skaters. Per tant, ha tingut molt bona acollida i dir que aquests 4 anys hem fet molt per aquest esport. I el que vull recalcar és que ja ho tenim aprovat, el mes que ve començaran les obres d'un pump track que anem a fer a Sueca, que és un circuit d'skate, de bicicletes, i estarà, suposo que ha acabat per al mes de juny. Bé, doncs així ho han escoltat de la mà de la regidora d'esports de la localitat de Sueca, una localitat que aposta molt fortment per un esport com és l'skate. Moltíssimes gràcies, Alberto Gratallud, que estaves en la regidoria. Celia Beltrán, regidora d'esports, ja saben, nova pista d'skate, interessantíssima. Tots aquells amants de l'skate que s'acosten a Sueca, que van a gaudir-la d'allò més bé. I ens acomiadem, ja saben, que ens veiem demà, sobre la mateixa hora, al matí 11:00, ens veiem així, ja saben, en Grup Televisió, en a prop de tu. Un bes i fins demà.